Bona tarda. Avui fem la darrera sessió del seminari de formació en dret ambiental de la Unió Europea i, com estava previst en el programa, vam decidir centrar-la sobre una temàtica sectorial, no? Biodiversitat i espais naturals. Per tant, tenim aquí tres ponents que jo crec que són magnífics, no? Primer, el professor, el catedràtic de dret administratiu de la Universitat del País Basc, Agustín García Ureta, conegut perfectament en el món jurídic, no? Sens dubte, passa que doncs, una mica amb aquesta audiència doncs, segurament, probablement no el coneixereu, un dels màxims especialistes de dret ambiental a l'estat espanyol, en molts àmbits del dret ambiental doncs, que realment ha aprofundit, ha tocat, ha publicat, especialment precisament en l'àmbit de la biodiversitat i dels espais naturals. Un gran coneixedor del dret europeu, també, amb manuals, publicacions... Bueno, vaja, aquí és que no acabaríem, estaríem tota la tarda si haguéssim de citar doncs, totes les seves aportacions i publicacions. Per tant, una persona que ha treballat moltíssim doncs, l'àmbit del dret ambiental de la Unió Europea, en general, i del dret ambiental i també del dret de la Unió Europea. Després, doncs, bueno, agrair-li molt no, la seva participació en el seminari i bueno, part de catedràtic de dret administratiu, doncs, també és advocat, no? Per tant, té una perspectiva pràctica no? també del que seria el món jurídic. I a la meva esquerra també tindríem la professora Isabel Pont, professora titular de dret administratiu, també una de les pioneres del dret ambiental no? a l'estat espanyol, i que és membre del Consell Assessor del Desenvolupament Sostenible de la Generalitat, membre també de la Comissió Jurídica Assessora i també ha treballat moltíssim en diferents àmbits del dret ambiental i també des de la perspectiva europea. Ens farà el professor García Ureta una perspectiva del dret europeu ambiental sobre biodiversitat, la professora Isabel Pont més des d'una perspectiva interna, no? I a la meva dreta doncs, tenim el Lluís Xavier Toldrà, membre doncs, del Fons de Defensa Ambiental, membre de DEPANA, lletrat de l'Ajuntament de Barcelona, membre de diferents organismes o òrgans de gestió de parcs naturals, per part doncs, especialment d'algunes entitats ecologistes com DEPANA, i que per tant ens donarà una visió d'aquestes temàtiques des de la perspectiva més aviat dels moviments socials, dels moviments ecologistes, per donar una visió que complementi les anteriors. Després d'aquesta sessió, que acabaria a les 7, com totes les altres, doncs, com a compensació per haver acabat abans la sessió de la setmana passada i com es va anunciar, hi hauria la presentació d'un llibre, Agua, un recurso natural, que durarà només mitja hora, o sigui, per tant, no patiu, o sigui, i seria aquí sense solució de continuïtat. Es faria tot seguit, o sigui, a 6:15 faríem un descans i després, efectivament, la clausura. No? Que formaria part de la clausura del seminari i bueno, espero que hagueu gaudit d'aquests dies, nosaltres sí, i bueno, suposo i desitjo que hagi estat compartit. Per tant, ja sense més demora, doncs, li dono la paraula al professor Ángel García Ureta, no, Agustín. Somos pocos, pero gente buena. Buenas tardes a todos y muchas gracias, lo primero, a los organizadores de este seminario por su amable invitación. Una pequeña corrección, no me dedico a la abogacía. Otra cosa es que sea consejero académico de un despacho de abogados, pero no me dedico a la abogacía ni pienso hacerlo. Esto, mi mundo es la universidad y espero que siga así. Bueno, por ir al grano directamente con el tema
me han asignado los organizadores de este seminario, voy a tratar de algunas cuestiones del derecho de la Unión Europea y la protección de la biodiversidad. Lo que sucede es que esto es un terreno muy amplio y voy a ceñirme a algunos aspectos. No quisiera a nadie aburrir y me voy a referir básicamente a dos normas fundamentales en la Unión Europea, que son básicamente la Directiva de Aves Silvestres y la Directiva de Hábitat. Son los dos pilares básicos de lo que desde la Unión Europea, ya en 1979, incluso cuando no había una competencia europea en esto del medio ambiente, se ha aprobado. Por eso, cuando en algunas ocasiones se critica a las instituciones europeas, yo creo, y particularmente en este país, luego lo podemos discutir con Isabel, pero yo creo que si no hubiese sido por la Unión Europea. La Unión Europea plantea la protección de la biodiversidad, este concepto tan amplio, desde una doble perspectiva, es decir, desde la protección de zonas, de determinados espacios, pero también, y esto es lo que se suele olvidar, de la protección de especies allí donde se encuentren. Es decir, que si alguien ha venido por la calle y se ha encontrado con un gorrión, ese gorrión está protegido por la normativa de la Unión Europea. Él, con independencia de que se encuentre en un espacio natural de la Unión Europea, lo cual esto también hay que señalarlo. La Directiva de Aves Silvestres, que es con la que empiezo en primer lugar, y luego veremos la Directiva de Hábitats, tiene un ámbito material muy grande. Uno de ellos se quiere marchar de la Unión, bueno, se va a marchar, es un tiro en el pie, pero bueno, ya ellos. Y otro país que fue Dinamarca. En 1979 no había competencia, pero sin embargo había una gran mortalidad de aves silvestres y entonces se insistió para que se protegiesen, lo que dice la norma, todas las aves o todas las especies de aves que se encuentren en estado salvaje en el territorio europeo de los Estados miembros. Porque hay estados, Francia por ejemplo, tiene territorio en otros lugares, pero específicamente esas aves no estarían, aunque esto es más teórico que real, protegidas. Y hay un aspecto importante también, porque la protección de las aves no es solo del pájaro que nos hemos podido encontrar en la calle, sino también de sus nidos, de sus huevos, incluso estando vacíos, que dice la norma, y sus hábitats. Por lo tanto, una directiva muy ambiciosa, y yo creo que en 1979 pues quedaba muy bien firmar eso. Los Estados miembros luego se dieron cuenta, horror, en qué lío me he metido. ¿Por qué? Pues porque la Comisión Europea comenzó a exigirles el cumplimiento y entonces, con la ayuda del Tribunal de Justicia, se dieron cuenta precisamente de ese error. Craso error, ¿por qué habré firmado esto, no? La directiva impone unas obligaciones que, como ya digo, inicialmente, pues, ¿quién no iba a decir que no? Crear zonas de protección, mantener sus hábitats, pues esto está muy bien, ya lo iremos haciendo, ¿no? Hasta que Bruselas vino y dijo, usted no ha designado todo ese número de zonas que debería haber designado, o usted ha designado una zona, pero no en la extensión suficiente. Luego voy a ir con esto. Inicialmente, por tanto, pues unas obligaciones, como tenemos ahí, bastante generales, que a nadie iban a vincular. Restablecer los biotopos. Una de las, por cierto, una de las obligaciones de la directiva, que posiblemente menos hoy en día se cumple, o desarrollar nuevos biotopos. Y sobre todo, un elemento muy importante, y es que eso había que protegerlo por su valor intrínseco. Algo que dice, por cierto, el convenio de diversidad sobre la diversidad biológica, el valor intrínseco de la biodiversidad. Luego lo podemos discutir, ¿qué diablos quiere decir esto de valor intrínseco? Queda muy bien en un texto internacional, seguro que es intrínseco, me suena chino, o no vale para nada. Luego lo podemos discutir. Y uno de los elementos importantes que más guerra, sin lugar a dudas, ha dado a los Estados miembros es la clasificación de las cepas. Las cepas son las zonas de especial protección para las aves. Es decir, es esta categoría europea, que no se mezcla con un parque natural o con una reserva de la biosfera o con un parque nacional. No, es una categoría europea y entonces la directiva impone una norma básica de clasificación de un tipo europeo de espacio natural, por lo tanto hay que clasificarlo como tal. Otra cosa es que nos coincida con un parque natural, por ejemplo, puede ser, pero si es una cepa, tiene unas características específicas y un criterio específico para designar estas zonas, que es la presencia de determinadas aves, que aparecen en un anexo de la directiva que dice, si hay presencia de estas aves, luego voy sobre esto,
tiene que haber la designación de una zona de especial protección. No solamente esas aves, sino algo un poco más tricky, que diría un inglés. Migratorias, vemos que son migratorias, ahora que hay tanta ave sedentaria. Ahora vamos con ello. Inicialmente, esto es lo que incitaba o exigía la designación de zonas. Y la directiva añade algo, que vamos a ir sobre ello luego, porque estas zonas hay que designarlas en número y en superficie. Claro, yo cuando, luego lo voy a explicar, cuando yo empecé a estudiar esto, que fue un mes de agosto del año 1993, en Bilbao llovía miserablemente, y llegó una sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión condenando al Estado español porque no había designado como cepa las marismas de Santoña. El gobierno español dijo, pero si lo hemos designado como reserva natural. La respuesta del tribunal fue, sí, pero usted no lo ha designado como zona de especial protección. Luego volveré sobre esta cuestión. La directiva también impone un criterio que es beneficioso para las aves, que es un criterio ecosistémico. Hay en un asunto contra Irlanda, el Tribunal de Justicia de la Unión le dice, oiga, usted tiene que designar la zona con fundamento en los límites naturales de un ecosistema, que en ese caso es húmedo, porque las aves normalmente aprovechan los humedales, las zonas húmedas, son sus estaciones de servicio, como cuando nosotros vamos con el coche y paramos en una gasolinera. Lo que sucede es que en este caso Irlanda no había designado todo el ecosistema como zona de especies, aves, por lo tanto tiene que incluirse todo ese ecosistema para la protección de las aves. Aparte de esto, la jurisprudencia del Tribunal de Justicia ha sido muy importante por otra cuestión que también era clara, que la designación de estas zonas para proteger a las aves silvestres no es una cuestión de conveniencia. Resulta que tengo un aeropuerto, pero al lado hay una zona donde hay aves del anexo 1 de la directiva y migratorias con llegada regular. No me conviene. Pues no lo designo. O la designo, pero solo hasta aquí. ¿Por qué? Pues porque tengo otra instalación, tengo el quinto puerto de carga del Reino Unido y no me interesa que la actividad portuaria se pueda ver perjudicada. Pues no me interesa. No la designo, me tapo los oídos, la boca y los ojos o simplemente lo ignoro. No es una cuestión de conveniencia, sino es una cuestión de aplicación del criterio ornitológico, eso que hemos visto antes. ¿De acuerdo? Y esto es muy importante porque es cierto que la designación solamente puede venir por esto y aquellas actividades que luego fue, o más o menos estricto, habría que decir. Por lo tanto, hay una obligación de designación de acuerdo con unos criterios, presencia de determinadas aves, y esto no es conveniencia, no lo he hecho a los chinos. No es una cuestión de discrecionalidad administrativa, que solemos hablar los de administrativo, un rollo para los alumnos que no lo suelen entender, tampoco nosotros. Discrecionalidad, margen de apreciación, ¿hasta dónde llega? ¿Hasta dónde pongo el límite de la zona? Claro, yo en mi ingenuidad dije, porras, pues cuando la Comisión Europea lleva un Estado ante el Tribunal de Justicia, ¿y cómo diablos saben ellos dónde tiene que haber una cepa? Y entonces, pues un día me fui a Madrid, literal, y fui al Ministerio de Medio Ambiente a hablar con una funcionaria, no sé quién me puso en contacto con ella, y le puse esta pregunta. ¿Y cómo sabe la Comisión Europea que en una zona tiene que haber una cepa? Y dijo, ah, es que hay un inventario de zonas que tienen que ser susceptibles de designación. Y claro, yo como me dedico al derecho público dije, ¿y dónde está publicado? Y dijo, en ningún sitio, lo tengo en mi cajón. Literal, ¿eh? Lo tengo en mi cajón. Abrió el cajón y ahí estaba. Anda. Claro, yo no sabía nada de esto porque cuando hablamos también de los déficits de transparencia, este era uno. Resulta que unos criterios que servían a la Comisión Europea para meterles el dedo en el ojo a numerosos países no estaban publicados en ninguna parte. Los inventarios no son jurídicamente vinculantes. Los ha preparado una organización internacional que es BirdLife International, que tiene su sede en Cambridge y que
en él o en ella participan pues otras organizaciones, como es aquí la Sociedad Española de Ornitología. Y entonces preparan inventarios sobre la presencia de aves y, por lo tanto, zonas que exigen que se designen como cepa. Claro, aunque no son jurídicamente vinculantes, lo que dice Nova Misa, yo no conozco ningún caso de la jurisprudencia del Tribunal de Justicia en el que la Comisión Europea no haya esgrimido el inventario y no la hayan condenado a un Estado. Con esa información. Es cierto que los Estados pueden presentar prueba en contrario, pero yo no conozco ningún caso en que hayan presentado prueba en contrario diciendo no, eso está equivocado. Se preparan con una serie de criterios, que para eso también los biólogos tienen que participar, una serie de criterios que determinan la presencia de aves, de acuerdo, en algunos casos con algunos porcentajes, y que por lo tanto exige que eso tenga o viene a indicar que esa zona debería ser designada como zona de especial protección para las aves. Ahí tenéis en las transparencias alguno de ellos, ¿no? Cifras significativas, no sé de cuántas, ¿eh? O, por ejemplo, el C4. Que no es ningún automóvil, tiene que ver con qué, pues con las marismas de Santoña, 20.000 aves acuáticas, o 10.000 parejas, o 20.000 individuos de aves marinas migratorias. ¿Por qué? Pues porque Santoña es una zona de migración muy importante. O el sitio es un cuello de botella, otra vez, la migración, el gran fenómeno de la naturaleza. Por cierto, tenéis un maravilloso documental financiado por la Comisión Europea que se llama Nómadas del Viento. Lo editaron hace años, pero si tenéis la oportunidad de verlo, es una maravilla en cuanto a este fenómeno tan bonito y tan importante y tan trágico muchas veces, que es las aves como migran en la migración primaveral, que ya ha terminado, o la migración otoñal, que empezará ya por, bueno, depende de dónde, cuando llegue el invierno, por las islas Svalbard y demás, que veremos las bandadas de aves pasar por el norte, ¿no? O, pues, yo qué sé, no cumple ningún criterio, pero hemos decidido que esto va a ser una cepa, ¿no? Como somos de Bilbao, pues lo vamos a nombrar así y se acaba. Claro, la pregunta típica que se suele hacer, bueno, ¿y qué extensión tiene que tener la cepa? Ah, eso no aparece en la directiva. La directiva dice que tienen que ser áreas suficientes en número y en superficie. Pero esto ya ha llegado al Tribunal de Justicia. No hay un criterio numérico. El territorio más adecuado es un concepto jurídico indeterminado. Pues cuando Vueling esta mañana, por cierto, que no me ha dado ninguna explicación, me podría haber dicho razones técnicas. Es un concepto jurídico indeterminado. ¿Y qué es técnico? Pues no sé. Algo que afecta al cerebro de quien ha organizado el vuelo. Y yo no he podido venir aquí antes. Entonces, en estos casos, ha habido algunos, hay algunos ejemplos, habría más, en las que el Tribunal de Justicia ha condenado a Estados miembros por la designación insuficiente. No me conviene. 7.800 frente a 2.750. Es un caso de no me conviene. ¿Por qué? Pues por múltiples motivos. No quiero lío con la agricultura, no quiero lío porque esta zona igual luego es una expansión urbanística, o porque aquí va a haber una infraestructura, o porque voy a diseñar aquí yo qué sé qué. O tenemos también contra Francia, 879 se habían designado y resulta que la Comisión dijo no, si son más de 7.500. Ejemplos claros los hay en este caso. Otro de los temas importantes no solo es designar, sino proteger. Es uno de los problemas, luego lo podemos discutir. Yo no sé si en ocasiones estamos viendo la biodiversidad desde dos perspectivas que igual son erróneas. Un tanto al peso, luego lo voy a decir por qué. Hemos designado miles de áreas. Y la otra es que estamos designando zonas y cada vez nos estamos más aislando de lo que es la naturaleza. Las ciudades se convierten en islas que algo fuera de ellas le provee de todo tipo de aspectos. La directiva tiene un problema relativo y es que no dice qué medidas de protección. Sí que dice que tienen que estar protegidas. Hay un elemento muy importante que la directiva dice que la situación de partida no puede ir para atrás. Es lo que en derecho se llama el principio de no regresión. No regresión. Lo cual es interesante porque ¿cuál es la no regresión? Si era una zona que estaba castigada, ¿debemos mantenerla así? Yo entiendo que no, pero si son zonas prístinas, las tendremos que mantener. Es la exigencia de la Unión Europea en este ámbito. Lo que la Unión Europea no ha dicho es qué medidas son aceptables, pero ha dicho cuáles no son aceptables, por decir algunas de ellas. Por ejemplo,
La zona pertenece al dominio público. Ojo, esto es dominio público, marítimo, terrestre o hidráulico. Ya hay una ley de aguas, hay una ley de costas, de protección de costas, lo de protección entre comillas, que las va a proteger. O es una reserva natural, ya lo dijo el gobierno español en Marismas de Santoño. Esto es reserva natural, sí, pero no es cepa. Pero es una reserva natural, sí, pero no es cepa. O es una reserva de caza y usted no la ha designado como cepa, porque posiblemente la actividad de caza ya no se podrá realizar así tan fácilmente. O hablamos con los propietarios. Sí, pero es que tiene que haber una normativa general de protección. Esto ya sé que trae muchos problemas, sobre todo para la gestión de los espacios. Yo no lo voy a negar y no quisiera ser en esto un ingenuo, pero es evidente que la directiva exige medidas específicas de protección que no puede pasar por otras generales que las aplicamos a los cursos fluviales o las aplicamos al dominio público marítimo terrestre o al dominio público hidráulico y protegemos los cursos fluviales. Eso está muy bien, pero con eso no basta para la protección de las aves. ¿Y cómo se protegen las aves? Claro, aquí podría hablar mucho y como no hay mucho tiempo, pues he tenido que simplificar. Y lo simplifico con esos puntos que tenéis en la transparencia. La directiva prohíbe la captura y la perturbación de las aves. No solo de eso, la destrucción de sus nidos, la recolección de los huevos aun estando vacíos. Y alguno se puede plantear ahora a las 5 menos 25 de la tarde, y eso de aun estando vacíos, ¿por qué? Muy simple, porque si la directiva permitiese la captura de huevos vacíos, se incrementaría la presión sobre los huevos no vacíos. Y por eso la directiva, criterio estricto de protección, dice aun estando vacíos. Luego también hay unos periodos específicos, pero no me voy a detener en ellos por el tiempo, que son los de protección en las fases de migración. Las aves migratorias están especialmente protegidas en la migración en la que van a criar y reproducirse, criar las aves. Y ese periodo de protección llega hasta que las aves terminan de criar. Y aquí hay una cosa muy interesante, porque la directiva dice los distintos estados de reproducción, no todas se reproducen a la vez, los buitres se suelen reproducir en diciembre, igual les gusta el frío, distintos estados de reproducción y de crianza, porque las aves tampoco crían a sus polluelos a toque de silbato, y hay aves que crían más tarde y, por lo tanto, también hay que proteger hasta ese momento. Lo digo por un tema, porque hay un caso muy interesante contra Francia en el que el Tribunal de Justicia, yo creo que lo dijo con una cierta sorna. Dijo, en algunos departamentos franceses, solo el 90% de las aves ha criado sus polluelos. Claro, uno lee la sentencia y dice, pero bueno, ¿cómo que solo? ¿90%? Solo. Y por lo tanto, pues como en los tiempos de Nerón, Francia condenada. En algunos otros departamentos, solo el 80%. Por lo tanto, la protección va desde que se produce la migración hasta que las aves terminan de criar a sus polluelos, y algunas lo hacen ciertamente más tarde que otras. Luego hay otro elemento que también está en la directiva de hábitats, que me voy a meter ahora con ello, y es la protección frente a los métodos masivos o no selectivos. Hay un caso muy interesante contra Valencia y el uso del parani, ahí se pega cualquier cosa, eso es masivo y no selectivo. Por mucho que dijese el gobierno español, pues hombre, sí, se puede quitar un ave, limpiarla y ya no va a volver a volar. Todas estas prohibiciones tienen una serie de excepciones. Algunas son muy justificadas, por cierto, cuando yo iba a aterrizar he visto un par de pájaros que han pasado cerca del avión. El otro día en el aeropuerto de Loyu un avión se estrelló, tuvo suerte, bueno, se estrelló el pobre buitre contra el avión. Gracias a Dios no sucedió nada. Y entonces por estos motivos y otros puede haber excepciones, pero muy limitadas. Voy a poner un ejemplo. Si un alcalde en una localidad quiere quitar un nido de cigüeña que llegan a pesar media tonelada, necesita una autorización para ello. No puede decir a los bomberos, ala, quitadlo. Está prohibido quitar los nidos, se necesita una autorización administrativa para poderlo quitar. Bueno, y la directiva de hábitats, ¿qué quiere decir y qué representa junto con la directiva de aves silvestres? La directiva de hábitats es uno de los esfuerzos más importantes de la Unión Europea por proteger la biodiversidad en Europa. Es uno, y sin lugar a dudas, es el mayor esfuerzo del mundo mundial, como se suele decir,
comparado con cualquier otra organización internacional y comparado con cualquier Estado, sin lugar a dudas. Es cierto que la Directiva de Hábitats no protege toda la biodiversidad, pero la Unión Europea sí tiene ratificado el convenio de biodiversidad. Lo que pasa es que el convenio de biodiversidad pues es una especie de sed buenos si podéis y haced lo que podáis, porque aplicable a prácticamente todos los estados que están representados en Naciones Unidas, pues no puede decir gran cosa. Yo al menos la experiencia que tengo después de haber estado dos veces en la Secretaría General del convenio ahí en Montreal, pues me he quedado siempre diciendo esto es una fábrica de papel. Bueno, la Directiva de Hábitats crea algo muy importante. Esta foto no la he sacado yo, si no, no estaría vivo. ¿Qué es Natura 2000? Natura 2000 es, según como lo define la directiva, una red ecológica coherente. Nunca han explicado qué es coherencia, pero la coherencia depende del número de áreas que haya que designar, todas las que hay que designar, y obviamente su conservación. Y si os fijáis en la transparencia, hay un dato importante porque Europa no solo redacta literatura, sino también compromisos jurídicamente vinculantes para conseguir un estado de conservación favorable, no regresión. A largo plazo, la protección de los hábitats de las especies tiene que ser favorable. Y ese es un criterio de control de si lo estamos haciendo bien o no. Entonces, Natura 2000 es una red que es independiente de las redes estatales. La Directiva de Aves tiene su red. Red Natura 2000 incluye CEPAS y CECs, pero jurídicamente son distintas. Es la categoría, lo de CEC, es la categoría específica que crea la Directiva de Hábitats, y esto es independiente de otras muchas redes, porque redes hay muchas y quedan muy bien en los textos legales, pues la red de parques nacionales, la red de la biosfera, la red Esmeralda del Consejo de Europa, la red de los Cárpatos, la red del convenio de los Alpes, pues queda muy bien. ¿Qué sentido tiene lo de la red? Pues luego lo vemos un poco. Ahí tenéis la última referencia que tengo de la designación de zonas en el caso de español y el caso de la Unión Europea. Fijaos que así como lo tenéis ahí a la derecha de la imagen, la red terrestre de zonas de especial conservación, repito, que es la categoría específica de la Directiva de Hábitats, pues prácticamente estamos en el 100%, el 27% del territorio del Estado está afectado por Natura 2000, que se dice pronto, y sin embargo, donde estamos muy mal, o no estamos haciéndolo bien, es en el caso de las redes marinas, las grandes olvidadas y que tienen mucha importancia, sin lugar a dudas, también a efectos de protección. Bueno, claro, cuando Europa se embarca en el 92 en esto, se embarcó teniendo en cuenta unas etapas que no se han cumplido, ha habido muchos retrasos, es evidente, que pasan por lo siguiente, lo voy a simplificar. Primero, los estados tienen que seleccionar los lugares de acuerdo con unos criterios, que ahora vamos a ver. Se manda la lista a Bruselas, Bruselas establece la lista y eso vuelve a los estados. Y en este proceso hay un cambio de sexo, porque los lugares de importancia comunitaria, lo que tenéis ahí, LIC, se convierte en CEC, zonas de especial conservación, por actuación de los estados. Es una etapa intermedia, LIC, que luego se cambia a CEC. Y la CEC es una categoría específica de la Directiva de Hábitats, con los criterios de la Directiva de Hábitats, que puede coincidir espacialmente con las cepas que hemos visto, pero tiene otros criterios de designación. Estos criterios pasan por unos tipos de hábitats y de especies que la Unión Europea ha seleccionado, estableciendo cuáles son las pautas para que los estados vengan a clasificar. Esto ha sido un proceso muy largo y, de hecho, la Comisión Europea pues tuvo que echar una mano a los estados porque estaban perdidos, algunos de ellos, o sea, hacían los perdidos. Yo es que no me entero mucho de esto porque no me acabo de aclarar, por favor, Bruselas, écheme una mano. Y entonces, esto ha sido un proceso, repito, teniendo esos criterios de designación de estas zonas. Aparte de eso, aunque no tiene que ver con la designación, la Directiva de Hábitats establece otros dos listados con especies que están especialmente protegidas, tanto de fauna como de flora, y otras especies que están ahí en el anexo 5, con esto no me voy a meter, que pueden explotarse o pueden utilizarse o emplearse, por ejemplo, recolectarse en la naturaleza. Pero lo importante es que esos dos tipos de anexos, hábitats naturales y especies, son los que llevan o dan lugar a que haya que designar zonas de especial conservación, inicialmente lugares de importancia comunitaria. Claro, esto la Unión Europea lo ha hecho con fundamento también en distintas regiones biogeográficas en que está dividida la Unión Europea. Por ejemplo, la primera
La primera zona, que era muy fácil, porque era prácticamente las Canarias y alguna zona más de Portugal, es la macarronésica. Pero fijaos que cubren todo el ámbito o todo el rango de la Unión Europea, aunque ciertamente, si se puede decir, pues la biodiversidad o la reserva de biodiversidad en Europa hoy está en el sur de Europa, menos en el norte y mucho más todavía en el sur. La directiva de hábitats tiene un problema importante. Ahora ya me voy a lo más problemático, igual es lo más ladrillo, espero que no. Que es, por una parte, la planificación y luego, sobre todo, otro tema que es muy importante, que es cómo frenamos el desarrollo. Vamos con ello. Ahí tenéis un resumen de lo que son las básicas medidas de protección. Unas medidas generales, una obligación de evitar alteraciones y deterioro, que son dos conceptos jurídicos indeterminados. Que es una alteración. Hombre, a mí me altera mucho que hoy he venido en el avión y la pobre chiquita que tenía año y medio no ha parado de berrear hasta que hemos despegado. Pero bueno, había que aguantarlo. ¿Y qué es un deterioro? Y luego vamos a ver la evaluación ambiental, que eso sí que me parece muy importante, sobre todo porque yo creo que el Tribunal de Justicia realmente está apretando las tuercas a los Estados miembros y no se están dando cuenta de lo que está sucediendo por culpa de ellos también. Ojo. La directiva no establece qué medidas de protección tiene que haber. Lo que nos dice es que esas medidas pueden estar en planes, nosotros estamos habituados a ello, Isabel luego supongo que va a hablar de ello, pues planes de ordenación de los recursos naturales o planes rectores de uso y gestión de las zonas, donde tiene que haber mecanismos de protección de esta zona europea, aparte de la categoría estatal o la que tengamos en nuestra comunidad autónoma, en este caso. Y pasan básicamente por, como dice la directiva, por planes o incluso pues por medidas contractuales, es decir, llevamos a cabo contratos con propietarios, aunque esto es un poco más problemático muchas veces a efectos de poder conseguir la protección de las zonas. Esta es la parte de la directiva donde menos se concreta y se deja a los Estados miembros. Yo creo que puede ser muy problemática, ¿por qué? Porque al final nos encontramos con distintos regímenes de protección. Aquí sí tenemos una tradición con los planes de ordenación, pero en otros estados no. Por ejemplo, los británicos, bueno, se van a ir de la Unión Europea, son muy partidarios de los contratos. No vamos a crear normas vinculantes, vamos a llegar a acuerdos, tutti contenti, como dicen los italianos, y ya se verá. La directiva exige algo más que eso y exige normas que vinculen a esas zonas. El problema está aquí, la evitación del deterioro. La directiva dice hay que evitar el deterioro de los hábitats y las alteraciones tanto de los hábitats como de las especies, de esas zonas. Tiene un problema esto, que es una obligación permanente, y tiene un problema añadido y es ¿cómo sabemos que hay un deterioro? Por actividades externas o internas, la presión urbanística, las infraestructuras. ¿Cómo sabemos esto? Por poner algunos ejemplos de deterioro, en la jurisprudencia del Tribunal de Justicia, pues ahí tenéis unas carreras de motocoros en un asunto contra Chipre. O unos proyectos eólicos en Bulgaria. El Tribunal de Justicia ha dicho, son alteraciones, son deterioro. O un caso muy bonito que me gusta mucho. Un caso que tiene que ver con la careta-careta, que no, la carota-carota, que es una tortuga marina que va a desovar a unas islas en Grecia, pero resulta que allí hay kioscos, hay gente que se mete con motocicletas, e incluso el Tribunal de Justicia dice la presencia de pedalos constituye un factor de perturbación. Toma, la presencia de pedalos, sí. Cuidado con el alcance que puede tener esto. O, como te hemos visto aquí, explotaciones mineras que cortan el hábitat del urogallo, por ejemplo. Todos elementos de deterioro sobre estas zonas. No es fácil de determinarlo, la cuestión de la alteración y el deterioro y sobre todo cuál es el umbral a partir del cual podemos decir que se está produciendo una alteración o un deterioro de las especies. Lo que sí que ha dicho el tribunal, que ahora vuelvo para atrás porque me lo he pasado, y esto es muy importante porque lo ha dicho el tribunal, es que una actividad es acorde con la directiva únicamente si garantiza que no va a haber perturbación significativa. La carga de la prueba la tiene usted, no la tiene la zona protegida. El mayor problema que hoy hay hoy, y bueno, los corredores, luego voy luego con otra cosa, si no me estoy pasando el tiempo, ¿no? No, vale. Es la cuestión de los corredores, si no luego lo hablamos muy brevemente,
no hay una definición de corredor en Europa, pero solo os planteo cómo las infraestructuras nuestras están afectando a buena medida a toda la superficie y estas zonas protegidas. Prácticamente toda la superficie en Europa está a 10 kilómetros de una infraestructura. En algunos países es comprensible. En el Reino Unido, por ejemplo, viven 300.000 personas en parques nacionales, porque no da mal sitio. Voy a pasar por ello y me voy a meter directamente en el tema de la red Natura como freno al desarrollo. ¿Por qué lo digo? Porque a pesar de que la directiva de hábitats no establece o no impide que se puedan ejecutar actividades que afecten a las zonas, sí exige su evaluación de impacto. Y aquí está la verdadera batalla hoy en día, a mi entender, en buena parte de los Estados miembros. Fijaos por qué, porque una evaluación negativa, vamos a suponer una infraestructura lineal que puede afectar unas zonas, una evaluación negativa impide inicialmente que el proyecto se pueda llevar a cabo. Y esto es así porque hay una obligación estricta de evaluación de impacto ambiental que es la siguiente, que cualquier plan o proyecto que pueda afectar significativamente a estas zonas se tiene que sujetar a una evaluación de impacto. Claro, por simplificar la cuestión, porque esto habría que darle muchas vueltas y estar con los textos, y yo no lo pretendo, y no pretendo que nadie salga de aquí antes de tiempo, la obligación de evaluación, según el Tribunal de Justicia, pasa porque no tiene que haber certeza de que un plan o un proyecto pueda afectar a una zona. El Tribunal de Justicia ha dicho, basta con la mera probabilidad de que pueda haber afección, de que afecte a los objetivos de conservación. Esto es muy importante, ¿por qué? Porque ha bajado el umbral a partir del cual hay que evaluar, ¿de acuerdo? Y como he dicho antes, que vuelvo atrás, si la evaluación es negativa, no se puede ejecutar, pero sí se pueden invocar algunas excepciones para llevar a cabo finalmente el proyecto. Aquí está la puerta trasera que deja abierta la directiva de la Unión Europea. Claro, aquí se plantean las excepciones a poder llevar a cabo proyectos de construcción, voy a poner ejemplos, la ampliación del puerto de Rotterdam, un AVE de París a Estrasburgo, la construcción de una presa en la Sierra de Hornachuelos, que está en Córdoba, yo tampoco sabía dónde estaba Hornachuelos, pero ya me informé, o la construcción de un puerto nuevo en Garachico, en Tenerife, ¿de acuerdo? Entonces, se pueden invocar unas excepciones a pesar de que la evaluación sea negativa. Y si los hábitats que pueden verse afectados, las especies, no son prioritarios, porque no tiene una estrellita en los anexos de la Unión Europea, entonces ahí se puede invocar realmente algo muy, muy amplio, razones imperiosas de interés público, incluidas no solo razones de interés social económico, tasa de paro en Alemania, autopista 20, por ejemplo. La tasa de paro 15%, en Alemania en aquel tiempo 9%. Si nos encontramos con hábitats prioritarios, aquí caben dos opciones. Si los motivos por los cuales queremos llevar a cabo el proyecto son la salud humana, la seguridad pública, o incluso el proyecto va a tener elementos importantes o beneficiosos para el medio ambiente, no hay que consultar a Bruselas. Pero si invocamos otras razones, hay que consultar a Bruselas. La consulta a Bruselas no es vinculante. La Comisión puede decir, esto es un horror, los hemos estirado de los pelos, ¿cómo van a llevar a cabo este proyecto? Y aún así el proyecto se pudiese ejecutar. ¿De acuerdo? Ahí tenéis la referencia de cómo este criterio de consultar a Bruselas, a mi entender, voy a decirlo así, en mi opinión, no se está cumpliendo. Desde el año 1995, solo 15 proyectos de construcción en Europa se ha solicitado un dictamen de la Comisión Europea. Hay un país que es el más cumplidor, aparentemente Alemania. 80% de los dictámenes, de las opiniones que se han pedido a Bruselas, vienen de Alemania. Yo esto no me lo puedo creer. No me puedo creer que en una Unión Europea todavía de 28 estados, con el desarrollo que existe y con la afección a hábitats prioritarios y a especies, solo este número se haya solicitado una opinión a la Comisión Europea. Aquí algo falla, o bien Bruselas se tapa los ojos, o bien los estados miembros, pues les va muy bien eso de decir no hay hábitats prioritarios, no hay que consultar a Bruselas porque invocamos cualquier cosa. Los dictámenes de esta foto sí es mía. En los dictámenes de la Comisión Europea, también una cigüeña que ha aparecido por ahí, la saqué de chiripa. Estaba yo, no sé, en Palencia y pasó por encima y la saqué.
Ahí tenéis una referencia de qué tipo de proyectos hoy en día se aceptan por la Comisión Europea, a pesar de que la evaluación sea negativa, se aceptan por la Comisión, por lo tanto, su ejecución. Por ejemplo, si hay proyectos de interés europeos, fijaos que aquí la Unión Europea ha aceptado el proyecto porque responde a otro interés. Por ejemplo, que haya redes transeuropeas de transporte. El puerto de Rotterdam, llegan los barcos, se montan en la mercancía igual en un tren o en un camión, y sale. O la construcción del Airbus A380, que era en la clasificación secreta era AXX. No sé si era porque tenía que ver con una película porno o algo parecido, pero era el AXX y luego ya se supo que era el 380. O el tren de alta velocidad entre París y Estrasburgo. O sea, hay un problema de empleo realmente. Ahí tenéis la autovía la A20 en el norte de Alemania, tasa de paro en la zona 15%, en el resto de Alemania 9%. O una mina en Alemania. O necesidades de abastecimiento. En la Sierra de Hornachuelos, lo que pasa es que es un proyecto, por cierto, que esto no sale en los medios de comunicación, que en la opinión de la Comisión Europea sale que se carga 625 hectáreas, ¿sabéis de qué? Toma, del lince ibérico, anda, pero no es esta especie que nos sale todos los días en los periódicos y vienen de Bruselas y no sé dónde, 625 hectáreas. Y como os pongo ahí, los dictámenes, a mi entender, es mi opinión, yo no represento a nadie, creo que presenta bastante las contradicciones muchas veces de las distintas políticas entre el transporte o el abastecimiento de agua, no solo para las personas, sino también industrial y agrícola. En la ley de aguas tenemos una jerarquía, igual no habría que haber considerado el industrial y el agrícola, ahí todo se juntó. Y sobre todo también un tema muy importante, porque si se ejecuta un proyecto tiene que haber medidas de compensación. Si vamos a destruir hábitats, si vamos a afectar a especies, hay que compensar. Hay que restablecer el equilibrio. Claro, en ocasiones nos encontramos como en algunos dictámenes de la Comisión Europea, como tenéis ahí uno con la Sierra de Hornachuelos, la presa, se dice, hombre, las medidas compensatorias son adecuadas si se ejecutan a su debido tiempo. Hombre, si todos nos portamos bien y pagamos impuestos, mucho mejor, ¿verdad? ¿Y quién controla esto? Pues es difícil de determinar. Ah, esto lo dejaba para al final, muy brevemente, después de este rollo que os he podido soltar, que espero que no, ¿qué futuro le espera a la biodiversidad en Europa? Vamos a ver. Aquí hay un problema, yo lo vengo diciendo desde hace tiempo, que es conjugar el verbo procrastinar. En latín, crash es mañana. Y entonces, en 2011, la Unión Europea dijo, vamos a poner freno a la biodiversidad, como los accidentes de tráfico. En 2011, vamos a detener la pérdida de biodiversidad. En 2016, el Parlamento Europeo dice, si para 2020, el objetivo ya de 2020 de alcanzar los objetivos estos de pérdida de biodiversidad, no se van a alcanzar si no ponemos esfuerzos considerables. De hecho, ya se está hablando de 2050, pero esto tiene truco. Los que deciden esas fechas de 2050 no van a estar aquí, yo tampoco estaré. Y no hay responsabilidad, en términos políticos, sobre eso. Si todos lo trasladamos al futuro, pues nadie va a responder cuando el futuro suceda en este caso. Muy brevemente, ¿hacia dónde va Natura 2000 hoy en día? Yo doy mi opinión. Creo que estamos en una biodiversidad, si queréis, al peso, que por una parte está bien, creo que es importante que se designen las zonas, pero se enfrentan a problemas muy serios. Y el primero, sin lugar a dudas, el cambio climático. El otro día un sociólogo británico, en un artículo que publicaba en el Guardian, decía, estamos acabados, porque nadie se está planteando qué va a suceder después de 2100. Claro, nadie va a estar aquí, de los que estamos aquí. Segundo, nuestros patrones de consumo. ¿Cuánto tardáis en comeros un yogur? ¿20 segundos? ¿Hemos generado un residuo? ¿Para cuánto tiempo? Hay un anuncio de agua que venía lo he visto ahora en el avión. Este agua ha tardado 3.600 años. ¿Y la botella cuánto tiempo va a estar ahí? Y luego el problema también que se está suscitando, pero no tengo tiempo y me van a matar estos con razón, las especies exóticas invasoras. Un gran problema, un grave problema en este caso. Y por último, el valor intrínseco de la biodiversidad. ¿Qué es el valor intrínseco? Pues intrínseco. ¿Y eso qué reflejo tiene? ¿Qué reflejo tiene en el sentido de que la biodiversidad en buena medida ni es un límite político hoy? No existe una presunción a favor de la biodiversidad. En el Reino Unido, cuando estuve yo estudiando, había una presunción a favor del desarrollo urbanístico. Toma. No podemos crear una presunción a favor de, en la interpretación de las normas, que no sea simplemente vamos a hacer un balance de intereses a ver cómo sale.
y no hay un mandato tampoco, otro tema, que si no podemos discutirlo luego, de preservar áreas salvajes que ya no quedan en Europa prácticamente en este caso. Y con esto, muchas gracias por vuestra atención, espero que no os hayáis aburrido y luego, pues si queréis hacer alguna pregunta, estoy aquí para ello. Gracias. Bueno, moltes gràcies. Jo crec que ha estat molt bé perquè ha estat una visió molt crítica, no?, de la situació actual i també de la importància del control, de l'aplicació, no?, de la normativa i per anar més enllà de la visió que hi ha aquí, moltes vegades més aviat formal, de que aprovant normes ja estan solucionats els problemes ambientals. Llavors, igual podríem fer la ponència tot seguit i llavors compactar preguntes, jo crec. No? Passaríem la paraula a la professora Isabel Pont. Mitjoreta. 25 minuts. Bueno, jo m'adapto. Tu m'avises per això, eh? Vale? Hola, bona tarda a tothom. Jo crec que el doctor Agustí García Oreta ja ho ha dit quasi tot. A mi se m'ha convidat per els organitzadors, per la Marc Campins i per l'Àlex, per oferir una visió més de dret intern de l'aplicació d'aquestes normes, perquè aquestes normes de dret europeu de les que ell s'ha fet ressò acaben finalment imantant el nostre dia a dia. No, soc una professora de dret del medi ambient, jo crec que des de fa 25 anys, però no tinc l'especialitat que té ell ni el López Ramón, amb la qual jo, primer de tot, després de donar les gràcies a la Marc Campins i a l'Àlex per la invitació, declarar la meva humilitat davant de l'assombrós del gran coneixement que ens han ofert avui. Bé, ahir tancava les classes de dret del medi ambient de la Unió Europea a la Universitat Autònoma de Barcelona, que és la universitat a la que pertanyo, i resulta que ahir va ser l'única sessió, sí? L'única sessió de tot el curs. Bona tarda, eh? És que no escoltàveu. L'única sessió de tot el curs que vam dedicar al dret de protecció de la biodiversitat. La gent quan s'apunta en aquests cursos, que ja són un clàssic dintre de les nostres facultats de dret, moltes vegades encara s'apunta pensant que estudiarem aus protegides, espècies de la fauna silvestre i que serà el cor, l'ADN del nostre curs. I el dret del medi ambient és tan ampli que a vegades únicament podem dedicar-li una sessió. Una sessió al que constitueix una veritable especialitat avui, com ens ha demostrat en García Oreta. En el dret del medi ambient i també en aquesta especialitat, els nostres estudiants observen habitualment que estan pràcticament totes les branques del dret afectades. És a dir, no únicament el dret europeu, com ell ens ha explicat molt bé fa un momentet, sinó que hi ha múltiples convenis internacionals, és a dir, que tenim molt dret internacional públic a darrere. Ell ha esmentat alguns d'aquests convenis, biodiversitat, Bonn, segur que ha pensat en Ramsar i en moltíssims altres. Tenim un dret europeu que dona molt de sí únicament pràcticament amb dues peces legislatives, aquestes dues directives que ens ha explicat i una directiva i una estratègia que és 2011-2020. I amb molt poques peces anem baixant i estem, com dic, oferint un panorama molt ric en el dia a dia de l'aplicació dels juristes. En la meva experiència he observat aquests anys, perquè jo sí que he fet una mica d'advocat, una mica de jutge, i no sóc 100% cacau com el professor, he fet una mica d'assessora, de coordinadora de serveis jurídics, i en la meva experiència de totes aquestes qüestions que els acabo d'explicar, els espais naturals protegits i la biodiversitat m'han aparegut en diferents contextos que són els que intentaré compartir amb tots vosaltres. M'ha aparegut en contextos de dret internacional públic, de dret europeu, de dret constitucional, aquests dies, aquests mesos, una assignatura una altra vegada tan rellevant en el nostre dia a dia com a juristes i com a ciutadans. Òbviament,
ha aparegut en el dret administratiu, que és la meva assignatura o àrea de coneixement mare, però també en altres matèries, en el dret civil. Si vostès busquen a Google sentències en matèria d'espais naturals protegits, moltes d'elles tenen a veure amb propietaris que estan descontents amb la designació d'un espai natural protegit, amb l'aprovació d'un pla d'ordenació de recursos naturals d'aquest espai, d'un pla rector d'ús i gestió, i que volen potser compensació per les afeccions en el seu patrimoni. El dret civil està allà també, i sentències innumerables que moltes vegades no toquem els administrativistes. El dret penal també ens pot aparèixer com a professionals del dret, perquè tenim un article al Codi Penal que fins i tot ens especifica una sanció determinada per als casos en què l'actuació de la persona afecti elements que van ser dels significants per la designació d'un espai natural protegit. I així podríem continuar amb diverses branques del dret, incloent el dret tributari, aquestes figures que utilitzem poc però que ens poden servir molt per conservar a l'estatus de conservació que volem que tinguin els espais naturals que tan alegrement a vegades o tan ingenuament hem declarat. He vist en aquests 25 anys uns canvis impressionants, que són els que relataré molt breument. La meva conclusió ja us l'avanço, i és la de que hem fet molt, però també que queda molt per fer, però que hem fet molt. La meva trajectòria que rossa aquests espais naturals o la figura dels espais naturals protegits comença una miqueta abans, perquè sóc una mica més gran que l'anterior ponent, a Estats Units a finals dels 80, quan amb unes beques vaig aconseguir passar un temps de la meva vida estudiant dret del medi ambient, quan la major part de la gent en aquell moment estudiava MBAs, cosa que era molt legítim i molt, molt humà. I una de les primeres qüestions que em va sobtar més a final dels 80 va ser començar a trobar ja un cos de jurisprudència molt diferent al que teníem aquí, o si més no, el que jo coneixia, perquè jo venia d'una llicenciatura on el dret del medi ambient, òbviament, no era ni matèria optativa ni era matèria obligatòria. I recordava l'any passat, perquè vaig tenir ocasió de tornar, un cas de l'any 78 del poble de l'estat de Califòrnia, actuant en contra d'un desenvolupament que eren unes infraestructures, uns vials, el Lake Tahoe, que és un espai protegit al nord de Califòrnia i que està compartit entre Califòrnia i Nevada. I em va cridar molt l'atenció a l'escoltar-lo del poble de Califòrnia, que això ho havia escoltat únicament a les pel·lícules, però sobretot veure que hi havia un moviment ciutadà molt important tendent a evitar que es deteriorés un espai que havia estat formalment declarat com a tal, i la lluita en el procés era precisament per aconseguir que es fes una avaluació d'impacte ambiental. En aquell moment per mi és gran desconocido, perquè en el dret europeu, com sabeu, això va entrar amb la directiva 85337, en un moment en què nosaltres no formàvem ni part de la Unió Europea, doncs precisament amb aquest lake, amb aquest poble, amb aquest pueblo de Califòrnia de l'any 1978, en aquest cas, ja es va aconseguir o que tirés endavant a l'aplicació de la National Environmental Policy Act, que a nivell intern de Califòrnia, que s'havia aprovat l'any 69. I això em va fer estudiar una miqueta els parcs parcs nacionals estatunidencs per pensar si alguna cosa es podia comparar amb el nostre. I la meva reflexió, la meva consideració d'aquesta primera etapa, ja la poden o ja la podeu endevinar, és que tot és molt diferent, tot és molt poc comparable quan les dimensions, òbviament, i els instruments de què estem parlant són molt diferents. Fa una setmana, amb un intercanvi de professorat que vam fer amb Xina, amb la Universitat de Beijing, de Renmin, els professors xinesos ens deien que la contaminació atmosfèrica hem aconseguit reduir-la en 4 anys en més d'un 30%. Òbviament, des de fora ens quedem meravellats, no?, que aconsegueixis això en una àrea metropolitana, però clar, és que després d'aquest 30% encara el nivell de contaminació era 10 vegades més del que per nosaltres estem patint en algunes zones metropolitanes a Europa. Amb la qual cosa, hi ha aspectes, com dic, que són
molt difícilment comparables. Però al principi, finals dels 80, jo pensava que era interessant emmirallar-se o fascinar-se amb aquestes figures de protecció que amb ells portaven molt de temps. Yellowstone 1872, 1890 Parc Nacional de Yosemite, el de les sequoies, etc., que després amb Covadonga i d'altres en l'estat espanyol. Van tenir un cert reflexe, però com ja comento, de manera molt diferent. Si vostès tenen ocasió de viatjar en aquell estat, veuran que també el cobrament per serveis ambientals que ofereixen aquests espais naturals protegits és molt diferent que el que nosaltres tenim aquí. Amb la tornada vaig poder començar a estudiar el nostre dret intern, el nostre dret, que en aquell moment, com deia, no havia tingut ocasió d'estudiar durant la llicenciatura. I vaig començar a mirar la legislació de l'Estat ja amb els ulls de Catalunya, després d'haver observat que moltes figures de protecció i moltes polítiques de protecció ambiental als Estats Units es duien a terme pels estats i molt poques, des de la Federació, des de Washington. I vaig veure, com vostès segurament ja saben, que disposàvem ja des de l'any 1916 d'una llei estatal de parcs nacionals que havia inclòs Covadonga i Ordesa, que als anys 50 es van començar a afegir altres parcs nacionals a l'Estat, Teide i Caldera de Taburiente, també un any més tard el Parc Nacional d'Aigües Tortes, que és l'únic nacional que tenim en l'àmbit territorial de Catalunya, el Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici. Posteriorment, l'any 75, ja m'apropava més a la meva època, vaig veure i vaig poder estudiar que teníem a nivell estatal una llei molt coneguda, que és la 1575 d'Espais Naturals Protegits i que afegia d'altres figures de protecció a la clàssica, el tòpic aquest de guardem la meravella amb una urna, que és el que s'havien convertit fins a llavors a la figura dels parcs nacionals a l'Estat. Comença llavors una mica l'embolic per un jurista que per primera vegada veu això, l'embolic amb les figures, els títols de protecció, i començo a confirmar, a constatar amb companys i amb amics que ens fem un embolic quan fem de turistes. Ens és igual que sigui un parc nacional, un lic, una cepa, una reserva, no, perquè no ens deixen entrar, i si entrem potser ens sancionen, no? O un paratge natural d'interès natural, si estic en una reserva de la biosfera, tot em sembla meravellós i susceptible de ser molt gaudit per nosaltres. A Catalunya, la figura de la protecció dels espais naturals la van viure molts dels aquí presents molt de prop. Tenim a la segona fila, jo crec, que les dues millors especialitzades juristes de Catalunya en la matèria que ens mou, i des de molts anys, ho dic perquè passen molt camuflades, però les poden vostès localitzar perquè són els nostres cervells del dia a dia del dret del medi ambient català. Dues juntes són ja dues persones en aquest moment. No? Pues segur que, si més no, des dels anys 80 o 90, perquè elles són també joves, no? Van començar a veure el naixement d'aquest dret ambiental de biodiversitat i de la natura a Catalunya. I els primers parcs, allà no hi estàvem nosaltres, però ho sabem, que l'any 76 va començar un moviment amb la creació de l'activa Comissió Promotora per a la Protecció de la Zona Volcànica de la Garrotxa, un moviment de base dirigit a protegir determinats espais naturals. I a partir de la cloenda de la campanya per la salvaguarda del patrimoni natural dels països catalans, que va ser organitzada pel Congrés de Cultura Catalana, es va empènyer fins al punt que el Parlament de Catalunya va aprovar per unanimitat la llei 2/82 de 3 de març de protecció de la zona volcànica de la Garrotxa. Segur que tenen en ments personatges com Mallarac, que durant moltíssims anys han continuat amb aquella lluita. Es declarava paratge natural d'interès nacional aquesta zona volcànica de la Garrotxa, i l'any després es feia amb els aiguamolls de l'Empordà. Són dos tresors que estan al nostre abast i que podem visitar gratuïtament el proper cap de setmana.
En els comentaris de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya que l'Institut d'Estudis Autonòmics va impulsar, davant d'aquestes dues declaracions d'espais naturals, jo comentava que ja era possible realitzar, aprovar una llei catalana d'espais naturals protegits. Primera sorpresa, salta la problemàtica en la conflictivitat constitucional. Aquestes declaracions d'espais naturals protegits que acabo de comentar van ser impugnades davant del Tribunal Constitucional, que finalment amb unes sentències donava obria la porta a que pogués haver legislació autonòmica així de gran abast en l'àmbit de les comunitats autònomes, i que jo crec que ha servit de manera molt favorable per protegir allò que pensem des del territori que necessita aquesta protecció. En aquella època també vaig poder anar observant algunes qüestions que després la vida pràctica m'ha repetit sovint. Número 1, les lluites, acords, desacords moltes vegades dins de la pròpia Generalitat, que jo ingenuament pensava des de fora que tenia una visió única, uniforme i consensuada en matèria de protecció de la biodiversitat i dels espais naturals protegits. Vaig començar a veure que en alguns llocs la lluita era molt intensa, extensa i a vegades feia patir, i que les reunions a vegades podien ser tenir moltes dificultats per assolir acords si mai s'arribaven a convocar. Recordo treballs amb gent del servei, amb un arquitecte, des de llavors dic que els juristes, entre juristes som feliços, però a vegades som més feliços i més útils si seiem amb no juristes, perquè la matèria mediambiental convida a tenir molta paciència per les dues parts, però a asseure'ns als dos cantons perquè les normes siguin útils i les solucions també. Recordo l'arquitecte Xavier Carceller i el seu equip entre els anys 80 i 90 com a cap de secció del patrimoni natural, del servei del medi ambient, etc, etc, i elaborant una normativa que era, en aquell moment a mi em va semblar admirable per comparació al dret comparat que jo coneixia. Molt innovadora, molt basada en resultats de la Unió Internacional per la Conservació de la Natura. I em va preguntar una cosa que és una obvietat. I el meu primer informe en matèria d'espais naturals protegits avui és una obvietat. És un consorci pot gestionar un espai natural protegit? Però què m'està dient? Quina cosa més complicada, més estranya. I avui ho veiem tots claríssim, que si no hi ha les diverses administracions i entitats que estan sobre les que incideix aquesta protecció, la protecció a lo millor no aconseguim que arribi allà on te vol. No? Bé, també vaig poder comprovar en aquell període la difícil integració, aquest principi que està als tractats, no? El tu i el te fue, no? De que hem d'integrar lo ambiental amb les altres polítiques, la difícil integració a vegades la pràctica de lo ambiental amb les polítiques d'urbanisme, territorials i moltíssimes altres. I vaig aprendre que cal negociar molt i que a vegades, parlant d'ocells, hem de perdre alguna ploma o més d'una per aconseguir que tirin endavant els nostres plantejaments. A partir d'aquí va ser necessari estudiar, com molts potser de vosaltres ja heu fet, el règim vigent, perquè el règim vigent, els juristes ja ho sabem, i cada vegada que baixem a classe els administrativistes encara més, hem de repassar el que ha passat els darrers dies, perquè moltes vegades han passat coses i els alumnes et diuen: oh, està vostè muy actualitzada. I no és que estiguis molt actualitzada perquè tinguis una hiperactivitat, és que en una setmana pot ser que el que diguis, o en setmanes, ja no els hi sigui d'utilitat. I ells que tenen les noves tecnologies directament allà davant, quan parles, es poden també adonar molt bé. Bé, a la Unió Europea tot canviava amb l'entrada del Regne d'Espanya, com ens han explicat fa un momentet, perquè la directiva Aus i Hàbitats havien de canviar la nostra manera de plantejar
de plantejar la protecció de la biodiversitat i els espais naturals a Catalunya. Aquell mandat de protegir determinades aus, algunes més que unes altres, els annexos sempre en matèria ambiental acaben sent moltes vegades el més rellevant. Discutim amb els no juristes sobre si quelcom realment és annex 1, annex 2, si és gris, si és blanc, si és negre. I llavors hi havia, com ens ha dit ara mateix el nostre estimat professor, hi havia un procediment que inventar-se perquè arribessin aquestes sol·licituds d'espais naturals a Brussel·les. Dic que inventar-se perquè una mirada al dret interautonòmic demostra que el sistema que es va seguir no va ser exacte, que la participació i la transparència no va ser igual entre comunitats autònomes, i el territori, que a vegades rebia amb certa alegria les declaracions, però a vegades molt contracturat, i jo que vinc de la zona de Sagarra-Garrigues, el meu pont és d'allà, doncs puc explicar unes quantes coses de com es va rebre i com es rep encara en el territori que durant centenars d'anys ha estat esperant aigua per regar, com es rep la declaració d'una cepa, d'una zona especial de protecció de les aus. Bé, en aquesta època estudiàvem ja les sentències també del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que se'ns acaben d'explicar i també doncs, les que mancaven, les que al Regne d'Espanya li deien que no havia avaluat ambientalment alguns projectes de desenvolupament i que això afectava al compliment de les directives aus i hàbitats. El Regne d'Espanya, l'Estat espanyol, aprova en aquest període, el 89, hi ha la llei 489 de conservació d'espais naturals i de la flora i fauna silvestre, on allà es detallen els parcs nacionals, que composen també una red, una xarxa. Ens agrada pensar que tenim no perles sueltes que les mirem, sinó que estan encastades, que donen un sentit global a aquesta protecció i als ecosistemes diferents que representen. I aquesta llei introdueix ja, per mi la llei catalana la trobava estupenda, però introdueix ja molts elements que li mancaven a la llei, a la legislació anterior, i que havien estat contrets amb obligacions internacionals, en convenis internacionals per l'Estat. No? A Catalunya tenim una innovació molt interessant en aquest període, i és que més enllà de poder disposar d'una llei pròpia, que va ser molt innovadora en el seu moment, es va aprovar un pla d'espais d'interès natural, el PEIN. El PEIN no per llei, per decret, però que oferia una visió molt fresca, no exempta de problemes en la seva aplicació, però molt fresca, en el sentit que deia anem a superar aquesta visió clàssica de que protegim determinats espais, els hi posem un títol estupendo, i anem a veure quina protecció mínima requereix molta part del territori de Catalunya. De tal manera que tenim, si posem PEIN al Google, tenim una taca impressionant que cobreix bona part del territori de Catalunya, i que aquest PEIN és un pla territorial sectorial, és a dir, s'incardina amb la legislació, o s'hauria d'incardinar bé amb la legislació de territori i urbanística. Tenim aquest pla que cobreix més que els espais de protecció especial, que són els que ens sonen molt més a tots nosaltres. No? Llavors, en aquesta època continuem una mica amb l'enlluernament de declaracions que sumen i sumen a efecto peso, o con efecto peso, que se'ns deia fa un momentet, sumen i sumen a les que ja disposàvem anteriorment, perquè justament doncs a partir de les dels 80, ben conegudes, comença a aparèixer la declaració del Parc Natural dels Ports, del 2001, el de la Serra del Montsant, el 2002, el Cap de Creus, aquest és el 98, perdoneu, el del Montgrí i les Illes Medes i Baix Ter, del 2010, el de la Serra de Collserola, el 2010, és a dir, anem afegint espais naturals a la protecció que des dels poders públics de Catalunya pensem que es mereix.
En aquella època jo vaig deixar la meva vida acadèmica al temps complet, a temps complet, i com diuen alguns companys que es dediquen al dret del medi ambient des de fa moltíssim temps i que ens vam començar a formar de la mà del professor Martín Mateo, el qual tenim en gran record, doncs molts d'ells diuen que em vaig passar al lado oscuro. El lado oscuro no únicament per la meva dedicació parcial a la universitat, sinó que em va contractar al Port de Barcelona. El Port de Barcelona, immers l'autoritat portuària de Barcelona en aquell moment amb un projecte d'ampliació que feia contracturar a molta gent, menys els que treballaven a l'autoritat portuària de Barcelona i els que treballaven a Puertos del Estado, que Puertos del Estado és el centre d'aquest holding d'aquestes entitats que tenen objectius empresarials que el tenim a Madrid. Intentava duplicar 2,4 o 2,7 l'amplada del Port de Barcelona, sabent que el port té darrere les Rambles, la ciutat de Barcelona, que té a l'esquerra també bona part de la ciutat, Barceloneta i una platja, que té al cantó un riu que ja s'havia desviat per poder-se ampliar, no sé si avui el deixaríem desviar aquest riu, i que a l'altre cantó, justament, bueno, darrere encara té Montjuïc, i que a l'altre cantó té uns espais municipals, però alguns d'ells són espais protegits. Com sabeu, tota aquesta part del Delta del Llobregat, a part de l'aeroport, etc, etc, no? Llavors, doncs, el port aquest, l'autoritat portuària decideix que és important l'ampliació. Aquest va ser un cop de realitat per mi mateixa, no és que em desentengui d'aquesta època, vaig aprendre moltíssim, però vaig aprendre, 5 minutets, vaig aprendre de que en el dret del medi ambient teoritzar ens és important, però també és molt important ponderar els interessos en joc i buscar solucions compatibles. Si el Chorlitejo Patinegro, Chanadrius, Alexandrinos, Corriol, Camanegra arriba a Barcelona molt cansat ja, perquè ja fa estona que vola, arriba el mes de març i té la sort de que està l'annex 1 de la directiva, què hem de fer? Hem de deixar que el port s'ampliï o que no s'ampliï? Aquesta era una de les 50 preguntes que es calia fer. Al final, la decisió va ser, això els enginyers encara ho estan paint, perquè els enginyers portuaris això els costava molt, i un conseller de la Generalitat deia, ja li comprarem un piset a l'Eixample, al Chorlitejo Patinegro. Però la solució va ser, quan arribi el mes de març i el primer Chorlitejo sigui avistat, les obres s'han d'aturar fins al mes d'octubre, que marxen. I això els hi puc dir que, si més no, en l'època que jo vaig estar allà vaig perdre també unes quantes plomes, però jo crec que es va complir. El dret del medi ambient té el repte, i també dintre d'aquest el de protecció de la biodiversitat, d'intentar compatibilitzar diferents interessos en joc. I en aquesta època vaig poder veure com les diferents polítiques intentaven encaixar-se també en ports europeus com el de Rotterdam, com el d'Amsterdam, com ampliacions portuàries al Regne Unit s'aturaven o portaven 4 anys de processos participatius precisament per intentar compatibilitzar els diferents interessos. El dret, 3 minuts, El dret en aquella època també continua, a partir de llavors, continua canviant. El 2004 es decideix que els parcs nacionals poden i han de ser gestionats ordinàriament per part de les comunitats autònomes. Això fa que la legislació estatal canviï. És a dir, han declarat els parcs nacionals, però poden ser gestionats per les comunitats autònomes. La llei 5/2007 adapta la legislació estatal amb això. La 42/2007 de patrimoni natural i de la biodiversitat, que substitueix la legislació dels 80, s'adapta una altra vegada a la normativa europea, millorant alguns aspectes, alguns encara serien millorables, però que són d'interès. I el 30/2014
tenim una nova modificació de la llei d'espais naturals, de parcs nacionals estatal. Vaig molt ràpida, per què? Perquè ja saben vostès que és una obligació de les administracions ambientals avui en dia també posar a l'abast molta informació dels ciutadans, posar a l'abast aquesta informació i entre ella la legislativa. Qualsevol de vostès que entri als webs de la Generalitat veurà que estan planíssims de referències que ens ajuden, a vegades ens costen de trobar, però bueno, més que de trobar la norma concreta que hem d'aplicar, però tot això s'ofereix en allà. Tenim a l'Estat més de 2.000 espais naturals protegits, és a dir, que és, jo dic, una política que és molt important. Un apunt a l'actualitat, per l'actualitat, i ja vaig tancant. Un altre repte, veure un espai natural des de dins, com es gestiona. Fa uns anys vaig ser secretària general de la Universitat Autònoma de Barcelona i vaig tenir la sort que en una reunió, no hi havia gaire interès aquell dia en el tema, potser, en una reunió a nivell de Generalitat de Catalunya deien falta un representant de les universitats catalanes als Aiguamolls de l'Empordà. Algú voldria ser? I vaig aixecar la mà. Ningú em va dir que no. Amb la qual cosa, des de fa uns anys, suposo que ja dec tenir el nomenament potser caducat, un dia d'aquests ja no ho seré, vaig tenir la sort de poder entrar al patronat dels Aiguamolls, que era un dels meus espais favorits per fàcil, perquè podem caminar per ell, i malgrat jo sóc una enamorada del Pallars, pues aquest el tinc més a prop i és de gaudi fàcil. I vaig poder seure alguna vegada amb companys de la UAB que sí que dirigeixen, jo sóc únicament membre, dirigeixen espais naturals ells mateixos, Martí Boada, que segur que coneixen, i el Josep Enric Llebot. Els tres, òbviament, vam arribar a la conclusió de què diferent era un espai natural des de dintre, què des de fora. Des de fora únicament veus mesures, una declaració i mesures de protecció. I en les reunions, el 80% del temps, li puc assegurar a vostès, el que es fa és parlar de compatibilitzar diferents usos. Els agricultors que estan allà, les persones de la ganaderia, i per tant, el tipus de llenguatge és molt diferent del que esperaries, malgrat l'entusiasme que pugui posar el director, el Miralles que ve a les reunions, i malgrat puguem trobar allà, com l'última vegada, una alumna representant a una associació proteccionista, una alumna de la primera promoció de drets de ciències ambientals de la UAB. Llavors, doncs, em vaig quedar molt parada d'alguns aspectes en les primeres reunions. Primer, que un espai natural protegit a vegades és refugi d'espècies. Les espècies són molt llestes, saben que allà estan més protegides que a fora. I a vegades el problema pot venir de que espècies de fora busquen l'aixopluc de l'espai per estar protegides i, per tant, potser els que hi ha a dintre no ho acaben de viure molt bé. Que a vegades poden haver-hi espècies protegides en superpoblació i per tant que pots acabar decidint amb una política interna d'un espai natural protegit que algunes espècies que n'hi ha massa i has de buscar un camí per evitar que continuï aquesta superpoblació. Aquesta va ser una de les paradoxes que jo vaig viure. També la dels danys que provoquen les espècies protegides, aquells que realitzen activitats dintre dels espais naturals, perquè dintre dels espais naturals tot sovint hi ha propietaris privats, públics, i s'exerceixen activitats privades, i els espais poden produir danys, les espècies poden produir danys, que la vigilància és escassa, que les partides pressupostàries també, i que és un miracle moltes vegades que tot funcioni. En aquests últims anys, des del Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible, no hem treballat molt intensament els temes de protecció d'espais naturals, perquè allà ens demana el govern assessorament per temes molt transversals i per aquests no ens han arribat molts, i a més tenim la sort de disposar d'un òrgan col·legiat específic amb especialistes que assessora i ha d'assessorar
en matèria de protecció de la natura, com és el Consell de Protecció de la Natura. Jo els recomano molt vehementment que entrin al web i vegin els informes i vegin les mocions, no els informes que es demanen al Consell de Protecció de la Natura en el marc d'un procediment, per exemple, d'una declaració d'un parc o de modificació d'un espai natural protegit, sinó les mocions que ells, motu proprio, decideixen tirar endavant i que posen en els seus apartats i on criden i demanen que es pari atenció amb alguns projectes que no funcionen gaire bé. Des de la Comissió Jurídica Assessora, que he tingut la sort de pertànyer un temps i que també assessorem en les matèries que ens són demanades, la matèria espais naturals ha arribat algunes vegades en els darrers anys. Ahir recordava les següents. Primer, reclamacions de responsabilitat patrimonial. Ciutadans que demanen, avui en dia han de ser les reclamacions de més de 50.000 euros perquè ens pronunciem a la Comissió Jurídica Assessora. Responsabilitat patrimonial en matèria de biodiversitat o d'espais naturals protegits. Hem tingut casos d'espècies que causen danys intra o fora d'espais naturals. Pensem en caragol poma, en danys que un pot patir dintre d'un espai natural protegit. Revisions d'ofici, perquè les administracions a vegades s'han adonat que han donat, per exemple, llicències per l'edificació dintre d'espais naturals que no havien de fer-ho o que estaven sotmeses a informes previs que no es van demanar i no eren de caràcter favorable. També hem tingut que examinar la correcció de normes d'espais naturals protegits, de nous parcs o de la modificació d'aquests, únicament perquè els hi sonin el Parc Natural de l'Alt Pirineu, és un decret, les Illes Medes, l'últim, que paradoxalment ha tingut que aprovar-se per real decret i que per aplicació al 155 s'ha publicat al BOE, el projecte de decret del Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser, que aquest va ser un dictamen del 2015, i on he pogut comprovar que a vegades la gent del territori és la que promociona, la que vol que hi hagin espais naturals protegits, pensant que potser sí que fomenta l'activitat econòmica. Per acabar, bueno, vam tenir un dictamen molt interessant, que a mi em va agradar molt fer, sobre els fringíl·lids, sobre aquestes aus que han d'estar protegides, la cadernera, el passerell, etc., que ho estan, i que havíem deixat capturar potser massa, o jo crec que massa, en aquest país. Primer dictamen que vam elaborar, que jo vaig ser la ponent, vam demanar al govern que retirés el decret. Segon dictamen el vam aprovar amb pincetes. Vale? Va, reptes, avui podem parlar de dos reptes, un que em sembla que està superat, que és que el 2015 es va intentar aprovar, no sé si es va arribar a aprovar formalment, una estratègia que va ser molt contestada des del territori, en la que es pensava que els espais naturals protegits havien de tenir directors en els quals havien de concórrer determinades característiques professionals i on s'instava a treballar més amb els aspectes econòmics dels espais. I aquí podeu veure una moció del Consell de Protecció de la Natura que és molt interessant, que està penjat al web. I actualment tenim dues idees en marxa, dic, però que vull pensar que potser continuaran en marxa en el govern que ara comencem a implementar, i que és el que hi hagi una nova norma catalana que necessita una actualització en rang de llei, una nova norma catalana en matèria de biodiversitat, i també on s'intenta crear per Catalunya una agència, una nova organització administrativa que se suposa que ajudarà a solucionar tot aquest període anterior on hi ha hagut diferents llocs dintre de l'administració autonòmica amb competències sectorials en matèria de natura i que es considera que tot això pot millorar. Realment, jo
com ha fet el Consell de Protecció de la Natura diverses vegades, coincideixo amb els seus dictàmens, amb el sentit de que la normativa, igual que dèiem des de la Comissió Jurídica Assessora fa uns dies respecte a contaminació atmosfèrica, la normativa és ara, va ser molt novedosa, però ara és antiquada, fragmentada i cal actualitzar-la. I, òbviament, com ja es poden imaginar, que cal més coordinació i més intervenció dels nostres representants de Catalunya en els llocs on es prenen les decisions que importen al nostre territori, sigui el territori terrestre, sigui també el del mar que tenim tan a prop. Òbviament, aquests reptes passen pel canvi climàtic, per afrontar el canvi climàtic i com afecta els espais naturals catalans i, òbviament, en millorar la nostra estructura administrativa de resposta. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Isabel. Jo crec que aquí hem fet hem vist una perspectiva europea i després una perspectiva interna, no?, que s'entrellacen sobre biodiversitat i espais naturals. Jo crec que potser, vist l'hora, i que potser hauríem de fer un descans, podríem deixar per després, al final de la ponència del Lluís Xavier Toldrà, que ens donaria una visió conjunta sobre aquests dos àmbits europeus i interns des dels moviments socials, i llavors tenir una mica més d'espai, de temps, per poder fer preguntes i debatre, que no pas ara potser 5 minuts només. No? Llavors, si us sembla, fem un descans ara fins a les 6 i puntualment començaríem, perquè després a les 7 recordo ja la presentació del llibre, no?, Aigua, un recurs natural, i hauríem d'acabar molt puntualment a les 7 i acabaríem a 7:45 avui. Bueno, bona tarda. En primer lloc, destacar la presentació del llibre que farem després, sobretot. També agrair als organitzadors per convidar-me, sobretot per convidar-me a l'última intervenció, perquè d'alguna forma, si hagués sigut el primer dia, hauria pogut foragitar els assistents, però és important poder cloure. I porto un PowerPoint de suport que no faré servir, però puntualment, perquè primer faré servir el mecanisme de la paraula, que tan poc o tan mal conceptuat com a valor i que crec que és important que reclamem, per dir diverses coses. En primer lloc, doncs, jo he estat 15 anys treballant a una associació que es diu DEPANA, que és la Lliga per la Defensa del Patrimoni Natural. He tingut la sort de ser un dels pocs advocats ambientalistes dedicat a la defensa de la natura, la qual cosa vol dir que la part que a mi m'agrada i que sempre em defenso millor és la part de dret del medi ambient verd. Els meus coneixements en dret del medi ambient gris són menys. També és cert que defensant la natura cada cop he fet més coses d'urbanisme i menys de les normes que hem parlat, i que en aquests 15 anys, doncs, bueno, podríem dir que encara segueixo a la Junta de DEPANA, vull dir, jo també segueixo com a soci, etc. I aquí a la sala, doncs, hi ha membres de l'entitat també de llarg recorregut, i que després comentarem, suposo que intervindran també. Jo el que diria és que DEPANA ha sigut una escola molt important, evidentment, per mi. És un lloc de trobada de gent molt variada, de diferents edats, de diferents, no diria creences, però sí idees, i d'alguna forma el que sempre ens ha caracteritzat ha sigut la nostra independència ideològica, i que la independència té un preu molt alt, que és que ningú t'estima, entre cometes, no agrades a ningú, però per una altra banda, doncs, pots mantenir, no tens lligams amb cap altre, no? I això és important perquè la defensa de la natura no hauria de tenir ni partits, ni colors, ni barrets, ni res, perquè ho han dit els ponents que m'han precedit, per què serveix protegir la natura? És que nosaltres som la natura. La natura no és res més que un caos que tendeix a l'equilibri. I quan protegim la natura, l'única cosa que estem fent és gestionar homínids. Això ho ha comentat la Isabel. Quan estàs en un parc natural, l'únic que fas és gestionar activitats humanes.
perquè quan gestiones a fauna acabes normalment fent mesures de protecció o mesures de control, etc. Però l'important o el més complicat és gestionar els homínids, que estan, que estem, que anem, que no anem. Però nosaltres som la natura i no hi ha dubte. O és una prioritat o no tenim futur, no diré com a cultura, però sí com a espècie probablement. Dit això, amb el company Àlex Peñalver, l'any 91 vam editar juntament amb Antònia Menós un primer llibre, la primera guia de dret ambiental que es va fer en català, i jo crec que amb la Isabel Pont ens vam conèixer l'any 93 al Delta, al Llobregat, precisament en una conferència al Prat, que llavors en aquella època ja estava fent de professora ja a l'Autònoma, o sigui que ja som veterans. Què vol dir això? Que el medi ambient, malgrat el que acabo de dir fa uns minuts, seguim estant els mateixos. Això no és bo. No és bo perquè bàsicament la taxa de renovació ha sigut baixa, tirant a molt baixa. I potser van haver-hi uns anys molt bons, uns anys en els anys 80 i 90 on el medi ambient va pujar molt, va tenir la seva cresta de l'onada, va tenir en el punt zenital amb la creació del Departament de Medi Ambient, però que amb el pas dels anys s'ha anat normalitzant, ha anat desapareixent una mica. La conservació de la natura no és un tema central, mireu les notícies. Fora del canvi climàtic, pocs elements ambientals ocupen espais centrals. I d'alguna forma els professionals o no, o la persona sensibilitzada o que coneixem la matèria, seguim sent els mateixos. En part és perquè ens hem quedat amb la imatge que ja està solucionat, ja hem fet moltes coses, ja hem fet molta protecció, ja hem fet protecció a pes, com ha dit molt encertadament, però ens oblidem, ja hi ha algú que se n'ocupa, ja no cal. I el moviment associatiu no és un moviment molt potent. Sempre hem tingut el medi ambient molt lligat al sector públic i el sector privat ha estat absent. Això també m'agradaria lligar-ho amb que l'educació, la nostra cultura és una cultura de depredació del territori. I ja entenc que com a espècie el nostre èxit sempre ha sigut la nostra capacitat de destrucció. Hem destruït tots els nostres enemics, tots, no queda ni un. Diríem que la megafauna, els mamífers de megafauna estan a Àfrica perquè d'allà vam sortir, perquè si no, no hi serien. I en canvi la megafauna, la resta de continents, està molt, molt, molt en entredit per la presència nostra. No? I hem sigut capaços de dominar en part aquesta capacitat destructiva, però no del tot. I actualment diríem que el nostre sistema econòmic viu de l'explotació dels recursos. Viu de la transformació del sòl no urbanitzable en urbanitzable i l'edificació, i viu de la transformació d'agrícola dels terrenys en agricultura intensiva, etc etc. Normalment, on l'element principal és l'element econòmic, i no l'element econòmic microeconòmic, sinó macroeconòmic, és el que menys beneficia els ciutadans. Crec, penso, bueno, evidentment, no deixa de ser una opinió, clar. Els reptes a Europa són aquests, és l'esmicolament del territori, la fragmentació, que això als ecosistemes és bastant compromès o desastrós, i aquest esmicolament a costa de grans de canvis d'ús a gran escala. Això són els problemes ambientals. La resta són problemes menors. Llavors, en aquest context, com també ha dit encertadament el primer ponent, sense la Unió Europea no sé què hi hauria, no ho sé. Però jo crec que és important dir-ho i remarcar-ho i trencar no una llança, sinó unes quantes llances en defensa de la Unió Europea. Sense ella no hi hauria dret ambiental ni hi hauria política de protecció dels espais naturals, almenys com la coneixem ara. Perquè més bé més malament, amb recança o a contracor, els estats l'han anat acceptant, si més no nominalment, i això sempre és positiu. Més coses. Jo també no voldria deixar aquesta explicació sense parlar del Fons de Defensa Ambiental, que és una entitat d'assessorament d'entitats sense ànim de lucre, que ja fa un mes de 14 anys que van fundar amb l'Àlex Peñalver i amb la Mar Aguilera per treballar en favor de l'assessorament a les entitats que estan preocupades per la defensa del medi ambient.
Tenim la nostra seu a Depana mateix, o sigui que, bueno, d'alguna forma intentem centrar aquestes polítiques de defensa a través d'una intervenció activa jurídica. Voldria fer algun element previ més. Jo també voldria, és a dir, els reptes, el primer repte és que seguim tenint clar que per mi és molt obvi, però no és tan obvi a tot arreu, que la natura té la resposta a tot. Això ho deia Gaudí ja fa molts anys, i per això les seves construccions eren orgàniques, o estaven sempre pensant en com solucionava la natura els reptes, i no podem viure sense ella. No podem deixar de veure el color verd, perquè la nostra retina, diríem que impedeix segregar un seguit d'hormones que necessitem per viure. No podem deixar de respirar ni un minut. Podem estar un dia sense diners, però no podem estar 2 minuts sense respirar. Però això és com una expressió naïf que faig jo, i la ingenuïtat ja sabeu que no és un valor a l'alça, sinó que es considera un defecte greu culturalment. Doncs des d'aquesta ingenuïtat crec que hem de remarcar i seguir reivindicant aquesta importància. També és cert que al cap i a la fi moltes de les decisions que transformen el territori les pren l'administració, i l'administració fa servir uns diners que són públics. Les prioritats poden anar cap a una banda o cap a una altra. Podria fer-se una prioritat desmuntar espigons de ports esportius, la inversió seria la mateixa i tothom tindria feina igual, però això seria molt complicat. Podria ser la prioritat, en comptes de fer grans projectes de regadius, fer projectes de conservació de secà amb els mateixos diners, perquè la política agrària, mal entesa, mal explicada, mal compresa i no ben acceptada pràcticament en el lloc de preservació de la natura, si es fessin servir els mateixos diners que s'utilitzen en fer projectes de regadiu a gran escala o de transformació a gran escala en projectes de conservació d'una manera de vida que té a prop de 1000 anys, possiblement els resultats serien semblants. De la mateixa manera, és només un tema de prioritats, però jo crec que, i amb això acabo aquest preàmbul tan general, hi ha una onada de creixement dels drets que vam tenir els anys 80 i 90, i ja fa uns anys que estem en regressió dels drets. No cal que posi cap exemple, ja el sabeu tots. El medi ambient està dins d'aquesta regressió de drets. Les sentències que vam obtenir als anys 90 dels tribunals, aquells tribunals bastant heroics, tant el Constitucional com el Suprem, com el Superior de Justícia de Catalunya, que jo conec, són sentències que ara ens costarien molt d'obtenir, perquè hi ha hagut una regressió i una involució, mal que ens pesi, i en part, evidentment, és culpa nostra per no reclamar ni reivindicar més els nostres drets, i el medi ambient està aquí dins. És un mes, però estem en aquesta regressió. Regressió que jo la poso l'any 2007, 2008, quan l'últim any del govern Zapatero, quan es va aprovar que la llei de la jurisdicció contenciosa imposaria costes als que perdessin els plets de la mateixa manera que s'imposen a la jurisdicció civil, el vencimiento objetivo. Des d'allà hem tingut una involució marcada que per entitats com Depana ens ha costat tornar a decidir d'impugnar actes administratius com havíem fet antigament. Als anys 90 vam impugnar unes quantes coses i vam aconseguir algunes sentències importants. Evidentment vam perdre plets, faltaria més. Però ara no podem mantenir una bateria de plets molt gran, perquè si perdem ens imposen les costes. Hem perdut un plet de fringíl·lids, per exemple, ens han imposat 1.000 euros de costes. Malgrat, diríem que el propi departament i la pròpia Unió Europea han tancat la dinàmica d'autorització de caça d'ocells fringíl·lids per concursos de cant. Però el tribunal això no va mostrar-se sensible, i és una sentència de fa 8 mesos, com a molt. Per posar un altre exemple, des del Fons de Defensa Ambiental assessorem la Plataforma en Defensa de l'Ebre i portem el plet contra el Pla de Conca del riu Ebre, plet que coneix el Tribunal Supremo.
no hi ha sentència. Jo toco la taula, toco fusta, però no sé si el Suprem estarà molt sensible a les reivindicacions de conservació del Delta de l'Ebre dut per una associació catalana i una plataforma, no ho sé, no, potser tant de bo m'equivoqui, però en fi, no crec que són els millors temps per defensar el territori a nivell espanyol, des de Catalunya, si més no. D'aquí uns mesos tindrem la solució, no cal patir. Llavors, home, importància conscients d'aquesta involució, però no perquè ens deprimim i entrem en la fase calimero habitual, sinó per interioritzar que tenim uns drets i els hem d'exercir, i que la Constitució que tenim és la que és i, malgrat la vulguin reformar, segueix sent una bona plataforma. I no podem caure en el desànim, malgrat els vents no ens siguin especialment favorables. Jo he dut aquesta... Vaig bé de temps? Bueno, sí, més o menys. Dues penúltimes coses més. La participació. Hem tingut un seguit de normes molt importants que han entronitzat el principi de participació dels ciutadans en els afers públics. Molt important. Exercici de transparència, concreció de drets, concreció de les clàusules de revolució, entre cometes, de l'ordenament, de l'article 9.2 de la Constitució, bla, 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 bla. Doncs us asseguro que amb una entitat ecologista participar tot és horrorós, perquè no dones l'abast de participació, perquè no hi ha manera d'estar al dia de totes les consultes que t'arriben, ni de fer al·legacions, tot i que aquí tenim entre el públic algú que és un campió de fer al·legacions, que és el José, però vull dir que les mortals normalment no tenim capacitat de generar tants escrits per poder contrastar, o si més no, donar una opinió. És a dir, és un gran exercici, però som molt pocs soldats i no donem per gaire, la veritat. Llavors, molt important que tots tinguem interioritzada la participació i siguem capaços de donar resposta. Jo parlava amb la Marc Campins abans, que és clar, jo estic al Consell Consultiu del Parc Natural del Montseny i conec tots els municipis d'anar a sales de reunions, però no he anat d'excursió més que dues o tres vegades al Montseny. És una vergonya, vull dir que, en fi. Al Parc dels Aiguamolls vaig estar uns anys, però ara no hi soc, però sí que anava de reunió, i els Aiguamolls tenen la sort que, sortint de la reunió, podies entrar al Hyde i mirar ocells durant uns 10 o 15 minuts, cosa que era un petit... A banda de la contradicció d'agafar el cotxe i vés-te'n a Aigüestortes, una reunió baixa, ambientalment horrorós, en fi, però bueno, contradiccions en tenim tots, i això penso que també és important de palesar-ho. Sobre l'avaluació d'impacte ambiental, que de manera encertada ens ha explicat el primer ponent, jo diria que efectivament s'ha interioritzat el procés, hi ha un corpus, jo diria que tant de procediment com de resolucions com d'assimilació important, i això crec que el Departament de Medi Ambient amb això va fer una feina importantíssima. El que passa que certament és, jo diria que mai s'ha estudiat a fons l'opció zero de cap projecte, molt poques vegades, i el nivell de denegacions per causes ambientals és baix. Sí que s'introdueixen mesures de correcció, sí que s'introdueixen mesures de compensació, però en la nostra cultura tenim poc interioritzat l'alternativa zero, i crec que no hi ha cap promotor de cap mena de projecte que assumeixi el projecte zero. Això és evident. Certament, no sé, diríem que com a mesures compensatòries, si podíem parlar del Segarra-Garrigues, que és un cas emblemàtic amb una sentència molt interessant, però realment... Com sempre, la política de la natura requereix baixar el territori per trepitjar-lo. No és gens fàcil, no és gens senzill. I el dels regadius i la pagesia és una cosa tan interioritzada que és molt difícil donar-li la volta si no tens cap instrument, no tens mitjans, ni mitjans de comunicació, ni tens cap element per canviar. Penseu que la conservació dels secans amb una avifauna espectacular que fa xalar amb molts ornitòlegs estrangers, doncs aquí es considera una vulgaritat i una porqueria, i una cosa avorrida als secans, i lletja, que és mentida, l'únic que s'han de visitar a la primavera.
I això, en canvi, és a dir, un dels llocs més macos que hi ha, en fi, que a mi m'agrada més són els Montnegros, que és quan diu, quin lloc tan horrorós. En fi, pues, home, visitats a la primavera és un lloc espectacular i que us recomano activament. No diem de les secans de Belianes o de la mateixa, o de la mateixa Serra de Bellmunt, etc. Però, evidentment, això no té futur si no hi ha una gent que manté unes pràctiques extensives tradicionals. I això no és, la quadratura del cercle no pot ser ni per imposició, ni per elevació, ni per despotisme il·lustrat. És per assimilació i per convenciment. I això no és fàcil. Per això és tan difícil la conservació dels secans. No és el mateix declarar el Parc Nacional d'Aigües Tortes i dir aquí no entra ningú, perquè els ecosistemes són absolutament autosuficients. De fet, els homínids fa pocs milers d'anys que influïm tan decisivament sobre els ecosistemes. Han estat molts mil·lennis sense nosaltres, no? I no hi ha hagut cap problema. Però, evidentment, no és el mateix conservar zones d'alta muntanya perquè són més fàcils de gestionar, o els espais forestals, etc. I si jo, per acabar amb això, amb aquest preàmbul, i passar en 5 minuts a veure quatre transparències que he dut, jo, que la meva família és de la Vall d'Aran i que ja vaig sortir de l'armari fa molts anys estant a favor de la conservació de l'os, després de molts anys de que l'únic lloc del planeta on l'os no és un recurs turístic de primer ordre és a la Vall d'Aran, malauradament, malgrat que, si us fixeu, abans d'ahir va sortir una notícia de que un os havia menjat una ovella, perquè això és una, aquestes notícies surten. Malgrat això, no va ser notícia que ahir van filmar un zel d'os, evidentment de dos ossos, mascle i femella, al mateix lloc on es va menjar l'ovella. Això no va sortir, però l'ovella sí. Llavors, és difícil donar la volta, s'ha d'estar allà, i jo he de dir que després de molts anys i d'això d'haver sortit de l'armari i que no sigui persona especialment ben rebuda pels meus compatriotes, però hi ha gent que surt a la muntanya i quan hi ha un xivatasso com el d'ahir, la gent puja i va a veure l'os. I no passa res, ni l'os es menja els pastors, ni persegueixen els turistes, ni hi ha cap perill, no hi ha ningú peligro, la foto que es... Almenys en Europa no està documentada ningú ataque d'oso a persones sin armes. Si la persona està armada i ha habido un tiro previo, a veces han pasado cosas, però normalment no. I veure després de molts anys, en Alaska és otro tema, en Europa, veure que hi ha aranesos que surten i tenen il·lusió en veure i es pot fer amb normalitat, és una gran evolució. Però aquesta evolució petita, invisible, no surt als mitjans i segueix sortint la imatge hostil, perquè evidentment hi ha un sector, que és el sector de la ramaderia de muntanya, que té molts problemes i que no són culpa de l'os, desgraciadament, perquè si fossin culpa de l'os seria més fàcil de solucionar, que hi ha, a la Vall d'Aran hi ha 15 ramaders, dos a dedicació full time, dos, i evidentment és important ajudar-los, és important contribuir, i l'os no és el problema, però evidentment l'os és una eina política que es llença. Sabeu que hi ha un autogovern molt intens al Consell General d'Aran, que òbviament ha sigut un instrument que s'ha fet servir per obtenir més rèdits de caràcter polític, i segueixen així, evidentment. Malgrat tot, doncs, cada dia segueixen havent-hi ossos, segueixen criant, i els dos que ahir es van filmar, doncs, es van quedar a dormir sota unes ginestes, o no, però diríem que van seguir junts. Sabeu que els ossos no són gaire sociables, intenten, s'eviten molt, però quan la, diríem, quan la femella deixa apropar-se al mascle, és que hi ha una certa receptivitat. En fi. Tot aquest preàmbul ja faré, aquí tinc un, mira, veus aquí la mateixa referència que ha fet la Isabel, o sigui que això ens copiem, però per què serveix aquesta referència? Per subratllar que la primera norma de caràcter ambiental o purament ambiental és la declaració d'un espai natural protegit, la importància de les normes de biodiversitat en el dret ambiental. La Llei de Pájaros Insectívoros, una llei magnífica que jo diria que encara està vigent i que us recomano la lectura almenys d'aquest preàmbul, és una llei molt interessant. Tots els convenis internacionals, que són els que expliquen el corpus que tenim, sobre el qual no m'entretindré, els aiguamolls de Ramsar, per cert, el delta del Llobregat no hi és, disculpeu, així sempre m'escapa. La Convenció de Barcelona, molt important per la conservació dels espais marins, de Barcelona. On està la seu, la secretaria? No està a Barcelona, i és la Convenció de Barcelona. I com és que no tenim la seu? Vol dir l'interès que tenim des de fa molts anys en captar
elements de dret internacional a Catalunya, doncs aquí se'ns ha escapat el nostre propi conveni. La seu està a França. Els francesos sempre més llestos. En canvi, nosaltres despistats. Aquí voldria anar, la xarxa Natura. Jo volia anar aquí, que no sé, no es veu massa, però és que aquesta és el baròmetre dels LICS. És del 2011, ho sento, no, segur que hi ha algun més, no, sé, no crec que es vegi, però més que res, que això és la prova de l'algodón del Mr. Proper. Perquè quan parlem del paper dels verds a Alemanya, som mal ecologistes a Alemanya, quan protegeixen el seu territori? Doncs aquí ho veiem, veus? Aquí surt tothom. Si agafem el tant percent de territori terrestre protegit perquè el territori marí no és extrapolable, ja sabeu que el règim de protecció o el règim d'extensió de mars territorials jo crec que no és una bona... Pues si anem a la columna de tants percents, veurem que Deutschland està sobre el 10%. I dius, bueno, i els ex-Unió Europea, els de UK, estan sobre el 5%. Que hi ha BirdLife International, la RSPB, un milió de socis, un 5%. Ja sabem que són euroscèptics. Bueno, no són euroèxit, no? O sigui que, bueno. I en canvi, pues, l'estat espanyol, amb tots els problemes, les sentències i tal, pues, és dels que té un tant percent més alt, que aquí surt el 23%, jo crec que és més alt. Però és dels més alts, no només en termes relatius, que és una mica més baix que Eslovènia, per cert, un país que recomano la seva visita, sinó que en termes totals, com que sobre 500.000 quilòmetres quadrats, 23% és una superfície molt gran. I llavors és un dels principals patrimonis naturals europeus. I per cert, es diu xarxa Natura 2000, no és una discoteca, és perquè l'any 2000 havia d'estar acabada, passa que, en fi, encara estem. I llavors volíem detenir-me aquí i ja començo a estar fatal de temps. Això és les tipologies, protecció màxima, protecció bàsica, això és el model estatal, model català, protecció màxima a dalt, protecció bàsica a baix. Per centrar-me en els elements que conformen la gestió dels espais naturals ens permeten fer una piràmide. Tenim una base, que és el planejament, i una cirereta del pastís, que és la declaració. Normalment hem començat sempre des de dalt cap a baix, excepte els parcs que gestiona la Diputació, que primer van tenir planejament. I després, bueno, diríem que tenim el parc natural del... No, el parc del Garraf, que no natural, que té planejament... planejament parcial, pressupost, cost de gestió, director, però no té la cirereta, és una piràmide escapçada, no hi ha decret de declaració del parc natural. I dius, ostres, el Garraf no és parc natural, si jo veig rètols. Clar, però si et fixes, posa parc del Garraf a seca, sense el natural. I al revés, si aneu a la reserva natural parcial de Baix Aran, al terme municipal de Vilamosa i Esbordes, primer ja no veureu cap rètol. Però a part de no veure cap rètol, de tota aquesta piràmide només té la part de dalt, la punteta, només té el decret de declaració, no té res més, perquè és que no té ni rètols. És un espai no hàbil com a reserva natural parcial, que jurídicament és una figura de protecció alta. Els parcs nacionals, ja ho he comentat abans, vull dir, aquí està el llistat, vull dir que no voldria detenir-me perquè ja estic a la mitja i ara em trauran el warning. Però abans del warning, doncs, deixaré aquí la meva intervenció, pues precisament amb aquesta imatge d'aquesta ossa, que és de l'any 2011, que es diu Nyeu. Aquest nom li van posar als escolars de la Vall d'Aran. Va estar durant 3 anys veient-se a un lloc superturístic que es diu Etsaudet Pish, on cada ara, per aquestes dates de primers de juny, estava menjant herba com una vulgar vaca cada matí i cada tarda. A sota, precisament, hi havia un ramat de vaques i miraven aquesta ossa, venia gent de fora a veure l'os amb telescopis, etc., i estava el pastor també mirant, un pastor de Sabadell, per cert, que estava aquí dalt, ell, i no hi havia ningú que estigués en perill de mossegada, mort, etc., i el bitxo, evidentment, després suposem que va madurar perquè era joveneta i no l'hem tornat a veure. Potser podria ser la del vídeo d'ahir, però això no ho tenim clar. I, bueno, pues, jo crec que és important que pugueu fer preguntes i parlem als meus companys i seguim amb la ponència. Moltes gràcies. Bé, doncs, genial, o sigui, per acotar-se al temps, no? I ara tindríem, doncs, mitja hora per preguntes, observacions, reflexions.
Yo quería hacer una pregunta, señor García Ureta. Usted, como bien ha indicado usted, las categorías de CEPA y LIC son categorías de la Unión Europea y no encuentran un equivalente, un encaje en el sistema de protección español. Claro, esto a efectos de la aplicación del derecho realmente a nosotros nos crea una especie de problema. ¿No sería posible, no habría sido aconsejable asimilarlos? Porque el régimen de la 42-2007 se limita prácticamente a traducir la directiva. Tienes los artículos de Natura 2000 y un régimen de protección aplicable a estos espacios queda como huérfano. En Cataluña, como mínimo, tenemos que los espacios de la red Natura 2000 se asimilan al PEIN. Pero a nivel estatal tampoco, yo no sé las otras comunidades autónomas qué hacen. Pero que a nosotros nos... No sé si usted cree que habría sido aconsejable asimilar o otorgar, ni que fuese por analogía, algún régimen jurídico propio a los espacios de la red Natura 2000. Vamos a ver, hay varios aspectos. A ver, desde la perspectiva de la designación, las directivas tienen sus criterios. Es verdad, a ver, las CEPAS no tanto porque es el criterio ornitológico, pero las CECs, lo que son la Directiva de Hábitats, el criterio, buena parte de los espacios naturales existentes, es decir, de acuerdo con la legislación estatal o de las comunidades autónomas, yo creo que no han tenido mucho problema de adaptación, es decir, parques naturales que son zonas CEC. Ahí yo creo que no está tanto el problema. El problema, a mi entender, está en el régimen, efectivamente, el régimen de protección, porque la Ley de Patrimonio Natural no establece una equivalencia entre los espacios naturales protegidos, que son los internos, y los espacios Red Natura 2000 en cuanto a los mecanismos. Ahora bien, para muchos espacios internos existentes con instrumentos de protección, yo creo que lo que en buena medida se ha hecho ha sido una adaptación a las exigencias de las directivas. Sí que causa una cierta confusión, es decir, esto es un parque natural y tiene una CEPA o es una CEC y es una sopa de letras, ¿no? Pero sí que es cierto que la normativa europea es la que es, y se aplica a 28 Estados miembros. Nosotros tenemos nuestra propia norma, pero yo creo que hay bastante solapamiento. Yo, por la experiencia que he visto en cuanto a las designaciones de CEC, inicialmente LIC, yo creo que ahí no ha habido. Yo creo que es más, está en el régimen de protección. También es cierto que la normativa europea no prescribe unas disposiciones de usted tiene que hacer esto, esto y esto. Es decir, deja bastante abierto qué protección vamos a dar a una zona que se corresponde con los criterios de la Unión Europea. Y para eso, para aquellos que se fundamentan en el sistema de planes, ya sean PORN o PRUG, yo creo que no hay tanto problema, salvo la adaptación, que eso sí que hay que hacer. Es decir, hay una serie de hábitats, hay una serie de especies y tenemos que responder a sus necesidades. ¿Que se podía haber hecho otra cuestión? Quizás sí, pero los redactores de la Ley de Patrimonio Natural no quisieron. Yo, como no sé quiénes son los redactores, les diría que no entiendo muy bien por qué no ha habido equivalencia en cuanto al régimen de protección, que lo podían haber instaurado. Eso es cierto. Bueno, jo aviam, la veritat és que no, poca cosa a afegir, però senzillament jo crec que també va ser una cosa volguda, no? Tot i que ja sabem, quan les normes es tramiten en seu parlamentària, saps com entren però no com surten. Dit això, per cert, jo no modificaria la Llei d'Espais del 85 perquè està força bé, i jo ho sento, és una por que tinc, la Llei Catalana del 85. Però en aquest cas, sí, és difícilment explicable la manca d'equivalència, però jo crec que va ser volgut d'alguna forma perquè és el de sempre, és molt millor que faci de dolent Brussel·les, que no que faci de dolent Madrid o Barcelona o València. Llavors, no sé, deixo aquí. ¿Puedo decir una cosa? Perdón, La adaptación que no se ha hecho, yo tenía por ahí alguna transparencia para poner, la adaptación que no se ha hecho, que exige la Ley de Patrimonio Natural, es a las categorías de la Unión Internacional de Conservación de la Naturaleza. Menos, no sé si llega a la mitad de los espacios naturales, hablemos en general, existentes, no están adaptados a esas categorías. Por ahí tengo yo una transparencia en mi presentación, no la he dejado, no la he querido poner para no abrasar aquí, en la que
Esa adaptación no se ha producido y buena parte de nuestros espacios naturales son espacios naturales humanos. Prácticamente. Y eso no se ha hecho y sí se debería hacer, porque retrataría también otra idea que no he tenido tiempo para reflejar, y es que no haya zonas prístinas en cuanto a la conservación. Yo creo que la adaptación a la UICN nos vendría muy bien para reflejarnos otra dimensión que no conocemos todavía. Perdona que me apunto, con permiso, me apunto, es que, bueno, como lo tengo, es la suerte en la pantalla. Esta diagnosi d'espais naturals de la Institució Catalana d'Història Natural parla precisament que el 96% dels espais protegits a Catalunya eren categoria 5 de UICN. Certament vol dir que estem buscant espais poc intervinguts. El de els grans reptes, és a dir, quins són els espais naturals que estan amb més risc més alt de desaparèixer? Els espais agrícoles, perquè necessiten indefectiblement que els homes segueixin fent agricultura extensiva, o si més no, poc transformada, o tradicional, o etc. I aquesta categoria no l'hem... I en canvi, sí que assumim categories més fàcils, on es posen poques limitacions i són extensions que funcionen relativament per elles mateixes. Llavors, la manca de planejament, en fi, aquí ja ho podeu llegir a la pantalla, penso que aquesta declaració és molt interessant, es pot trobar per internet sense complicació. Sí, bueno, primero para el profesor García. A ver, cuando has hecho referencia al tema, sería un poco la cuestión que ahora ha salido con la catalogación de UICN, eso sería más en consideración para los CECs y Charles, bueno, para CECs, pero en el caso de lo que son cepas, sí que de alguna manera ya tiene una base del catálogo, que era la referencia, o una base donde cogerse, que es la referencia que habías hecho a lo que son las IVAs, ¿no? Entonces, la pregunta es, aquí a nivel de, a partir de la sentencia del 2007 contra España, en las diferentes administraciones, como está dividido entre las autonomías, las diferentes administraciones, cogieron un porcentaje en función de lo que creyeron conveniente de IVAs pasarlas a cepa. Algunas pasaron el 100%, otras no. El caso es que hay sentencias específicas por parte, ahora no me acuerdo cuál, pero hay algunas específicas, me parece que la misma de Santoña, donde determina, me refiero a sentencias del Tribunal Europeo, donde se determina que las zonas que en su caso debieran estar incluidas dentro de zonas cepa, porque científicamente reúnen las condiciones, en este caso serían las IVAs, en estas zonas no es aplicable, al no haber sido declaradas, no es aplicable el artículo 6 de la Directiva de Hábitats, que sí es aplicable a toda la Xarxa Natura 2000. Eso quiere decir que, en principio, pocas actuaciones se podrían hacer sobre esas zonas y sería una forma de presionar directamente a los estados para que hagan lo que decían, o que acepten las IVAs o que aporten información en contrario. El final de la pregunta, ¿cómo está el tema de jurisprudencia interna, ya sé la que hay, interna a nivel de IVAs y de este reconocimiento? Si puedes hacer una... Gracias. Vamos a ver, voy a aclarar una cuestión, porque igual así expresado para las personas que no estén versadas. Vamos a ver. La Directiva de Aves Silvestres establece un criterio ornitológico de designación. Antes he comentado que existen unos inventarios. Puede suceder en la realidad que una zona cumpla con los requisitos de la directiva y una administración, aquí autonómica, no la designe como cepa. Es una cuestión de prueba, pero vamos a suponer que los biólogos pueden demostrar que con esos criterios C que he puesto por ahí se cumpliese. La segunda dimensión, que es la que estás planteando, es que la directiva de hábitats exige la evaluación de impacto de planes y proyectos
que afecten a zonas de la que crea la propia directiva de hábitats, es decir, las CECs, pero también a las cepas, ¿de acuerdo? Pero lo que tiene truco es a las cepas designadas. Es decir, lo voy a decir de otra manera, si una administración autonómica ha designado una cepa y por lo que sea quiere llevar a cabo un plan de actuación o ejecutar un proyecto que afecta a esa zona, a pesar de la afección y a pesar de que sea negativa, podría inicialmente ejecutarlo, ¿sí? Porque la cepa está designada. Sin embargo, la directiva de hábitats juega con el palo y la zanahoria, o la zanahoria y el palo. En la medida en que usted ha designado una cepa y quiere ejecutar un proyecto sujeto a la evaluación de impacto, si es negativa, aún así lo podrá ejecutar, acuerdo con una serie de excepciones que hemos visto. Pero si usted no ha designado esa cepa, y eso es una cepa, y se puede demostrar que es una cepa, no se puede ejecutar el proyecto de afección. Ese es la zanahoria y el palo que tiene la directiva. Y esto está recogido en una sentencia del año que se planteó el caso en el año 89 contra Alemania, que lo perdió la Comisión Europea, por cierto. Bueno, fue en el año 91, el asunto Leibock, en el norte de Alemania, porque se llevaron a cabo unas obras de defensa del litoral. Y entonces las autoridades alemanas, por una parte, pues hicieron unos diques de defensa, por otra parte abrieron otras zonas para que pudiesen nidificar las aves silvestres. Y el Tribunal de Justicia dijo que la directiva de aves silvestres no tiene previsto un mecanismo de afección de las zonas. Eso sí que luego lo permitió en el año 92 la directiva de hábitats. Pero con esa regla de la zanahoria y el palo, si usted ha designado una cepa, entonces sí podrá haber afecciones a través de planes o proyectos, siempre y cuando se evalúe su impacto y se sepa que, y en su caso, acuda usted a una de las excepciones. Pero si esa cepa no se ha designado, yo entiendo que hoy no es posible que haya proyectos o planes que puedan afectarles. ¿El problema cuál es? Es un problema de prueba. Tendría que demostrarle al tribunal que eso es una cepa con los criterios ornitológicos. ¿De acuerdo? Ahí está la clave. Una cosa, ¿puedo un momento? Ya que lo tengo. Es que lo de la UICN, igual así dicho UICN, ¿qué es esto? De la UICN, la Unión Internacional de Conservación de la Naturaleza, ya que tengo la transparencia, la voy a poner. Estará por aquí. Estas son las categorías de áreas. La UICN, estas categorías no tienen carácter vinculante. La UICN es una organización internacional, pero no tiene carácter vinculante. Lo que pasa es que la Ley de Patrimonio Natural sí ha dicho que nuestras categorías se tienen que adaptar a esas. La mayoría de las categorías que tenemos en el Estado es la categoría 5, que en realidad es una categoría que pretende combinar o que combina la actuación humana con la protección de esas zonas. Es decir, la categoría 1, que es la protección estricta, si podéis ver los porcentajes de protección estricta que tenemos, son muy limitados, ¿eh? Luego tenemos, sí, la categoría 2 del Parque Nacional, Conservación y Protección del Ecosistema, los monumentos, pero la mayoría es la categoría 5 que tenéis ahí. Y si traducimos esto a otro aspecto, perdón, estará aquí. Ahí tenéis otro dato que os quería poner, porque en realidad, salvo quizá en el Estado español, nos encontramos con que la preservación de lugares con una extensión suficiente en términos de conservación de la biodiversidad no es muy amplia. Fijaos que hay un 33% de las que van a 100 al 1000 hectáreas. Y esto quiero dar una nota en el sentido de que en Europa no quedan ya unas grandes zonas completamente salvajes a mantener. Todavía igual tenemos algo más en el caso, en la columna que tenéis a vuestra derecha.
Si us heu fixat a les categories d'UICN, jo l'únic que volia remarcar és que aquest 96% d'espais de categoria 5, categoria d'espais humanitzats amb alta tolerància d'activitats humanes, és el que hi ha, però el tant per cent que és d'estricta protecció són les reserves naturals integrals, que tenim poques, que són com totes les reserves petites, i un parc nacional únic, que jo ho sento, fundat, declarat l'any 56, perquè va venir Franco de visita, va creuar amb cotxe, amb jeep, des de Boí a Espot, pel Portarró. La pista no és transitable, afortunadament, actualment, però la seva ferida queda, i mal que ens pesi, l'únic parc nacional que hi ha a Catalunya és aquest i té aquest origen. Llavors, potser que ens ho féssim mirar. ¿Vale? Sobre l'extensió dels espais, l'únic parc nacional que tenim té 13.500 hectàrees de protecció estricta, amb unes 22.000 d'àrea perifèrica, l'àrea perifèrica del parc assimilable al PEIN. Penseu que els parcs nacionals a Àfrica, Amèrica, no sé, el parc nacional de Jasper, Banff, em sembla Yoho, Kootenay, fan una extensió similar a la província de Lleida. I llavors ja sé que no és el mateix, però diríem que l'espai de més protecció són aquestes 13.500 hectàrees. El parc natural més gran és el Parc Natural de l'Alt Pirineu, que té unes 60.000 hectàrees. És l'espai natural més gran de Catalunya, amb un nivell de protecció el que pot ser no molt alt, però si més no a nivell de l'Abel, etc. O sigui que penso que no està malament donar aquestes dades. Merci. Sí, jo com que veig que aquí tenim tres experts, no? A mi, jo penso que a part d'aquests espais naturals o els parcs naturals, potser les zones que també preocupen, com heu dit abans, són les zones que encara no hi ha una consciència de que són, no? Com ara els Monegros o jo que sóc de la Catalunya interior, doncs totes les àrees com la Segarra, la Noia, no? I clar, com es pot fer, no? Us ho pregunto, quines opcions, no? Perquè hi ha una falta de consciència del valor natural d'aquests espais, hi ha una desindustrialització per una banda, no? I s'han de buscar alternatives i no hi ha el factor turisme, per exemple, no? O fins, com a mínim fins ara no. I aleshores, què passa amb aquests territoris en què no hi ha una consciència del valor dels espais naturals? I quines opcions, no? Perquè evidentment hi ha espècies a protegir, que no hi ha no és un os del Pirineu, no és un lince, però hi ha altres espècies i altres valors, no? I quines opcions de tots aquests diferents espais que heu parlat o de diferents proteccions creieu que són més adequades per zones com aquestes, no? Que poden ser molt agrícoles, que hi ha unes capitals més fins ara industrialitzades, no? I això us volia preguntar als tres. Heu pogut veure, el meu segon cognom és Castejón, i Castejón és un poble dels Monegros, amb la qual vinc pels dos cantons de la sang, jo veieu de zona de molt secà o molt necessitada, segons els agricultors de la meva família, d'aigua, no? M'agradaria molt que algú em contestés aquesta pregunta que tu estàs plantejant, perquè me l'he plantejat jo moltes vegades, no? Com fidelitzes la gent en el territori i a més proveeixes d'aquests serveis ambientals. Si parles amb ells, únicament veuen la via de que se subvencionin aquests serveis que estan prestant addicionals. Però estic oberta a qualsevol altre plantejament que pugui ajudar. Yo pondría dos ejemplos. En las encuestas del CIS, suele salir una en julio, el medio ambiente creo que sigue siendo el anteúltimo. Y luego, no sé si fue la Sociedad Española de Ornitología que hizo una encuesta a muchas personas a ver qué entendían por Natura 2000. Una buena mayoría no lo vinculaba con nada, y una buena mayoría ni siquiera lo vinculaba con el medio ambiente. Y luego haría otra pregunta que ya la he hecho en otros foros. ¿Cuántos de vosotros habéis oído a los últimos tres presidentes del gobierno central
hacer declaraciones sobre cuestiones ambientales. ¿Cuántos debates en el Parlamento de Madrid ha habido sobre el medio ambiente? Pues nos puede dar una idea de dónde están centradas las líneas muchas veces políticas, ¿no? Y no están centradas en el medio ambiente, ya no solamente en la conservación de la naturaleza, que en algunos ámbitos todavía pues se sigue entendiendo pues como una, no sé, una cuestión de pájaros y flores, que diría una persona que conozco, ¿no? De todas maneras, y ha habido una sentencia el año pasado, digo, para que estas cosas, cuando me hace gracia, perdón por la digresión, ahora estoy oyendo que no hay quien entienda el reglamento de protección de datos personales. Toma, ¿sabéis por qué no lo entienden? Porque no lo han estudiado hasta el 25 de mayo. Ha habido una sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea el año pasado, muy importante, es un caso de una planta de producción de energía eléctrica en Hamburgo. El Tribunal de Justicia ha dicho que tenían que haber evaluado el impacto ambiental de la planta sobre la fauna piscícola a 600 kilómetros de donde estaba la planta. 600 kilómetros. Un colega alemán el otro día me decía 60, ¿no? No, 600 kilómetros. Porque el cauce fluvial era todo un ecosistema. Es decir, que desde Europa siguen llegando cuestiones que aquí todavía yo creo que no hay muchos que no se han estudiado, como el reglamento de protección de datos. Yo con permiso, y si tengo tiempo, si, con permiso del moderador. Home, jo crec que l'Alta Noia i la Segarra són dels llocs més bonics de Catalunya, perquè tenen una harmonia en la conjunció de boscos, illa, de camps de secà i palets de pedra seca, que és un espai únic, poc valorat, poc conegut i menys apreciat, desgraciadament. Jo he posat l'exemple dels Montnegros, que insisteixo que per mi és un dels llocs més macos que hi ha, i un dels llocs menys apreciat, com el Delta del Llobregat, mal que ens pesi, però certament, si no hi ha un orgull de pertinença, de propietat de la gent que hi ha allà, no li donarem la volta. El despotisme il·lustrat no funciona. Pot servir perquè votis un partit un cop cada 4 anys, però no serveix per conservar la natura, perquè la natura es conserva tots els dies de l'any. I si un dia falles, sempre és un desastre. I a més, el problema d'aquestes zones intersticials, que no són res, que no tenen cap nivell de protecció, és que a sobre tenen molts cants de sirena, de transformacions, de projectes que almenys ara et donen un futur, que diuen, protegirem la natura, ens farem rics. No. Senzillament gestionarem el que hem rebut dels nostres avantpassats i ho llegarem als que vinguin, si més no com ho hem rebut. Però si ho transformem, potser ho millorarem o probablement no. Si depèn de nosaltres al final. I hem de ser conscients d'aquest valor i ser capaços d'introduir aquests elements en la resta de ciutadans, perquè si no, no ens en sortim, penso jo. Buenas tardes. Yo quería preguntar por el futuro de la normativa de protección de la biodiversidad, ¿no? Hubo hace poco un proceso en la Comisión Europea de revisión de la Directiva Habitats y la Directiva Habitats, que concluyeron que no se tenía que, ¿no? Que al menos que estaba bien como estaba, pero no sé si tampoco sé en los detalles, no sé si puedes decir algo sobre qué se prevé. Una aclaración, es verdad que se inició en el año 2015 un proceso, yo creo que para revisar las dos directivas, a ver si eran fit for purpose, que dicen los ingleses, si eran adecuadas para los objetivos que perseguían. Yo creo que esto se hizo para contentar a los británicos, es mi opinión, sí, porque eran los tambores del Brexit empezaban, y creo que se hizo por eso. Yo creo que de manera poco sorpresiva pues llegaron al convencimiento de que son adecuadas, con todos los problemas que implica. Ahora, el futuro. Decía Gandhi que el futuro es siempre incierto, pero depende de lo que hagan las personas ahora, en la sociedad actual. Yo no sé cómo va a ser el futuro de la conservación de la biodiversidad. Es cierto que la Comisión Europea
ha puesto el freno a nuevas normas ambientales. El actual vicepresidente de la Comisión, Timmermans, yo creo que lo dejó claro en un inicio. Creo que las directivas no se van a tocar. Otra cosa es que la Comisión, y también los Estados, que todo hay que decirlo, porque no podemos esperar que Bruselas haga todo por nosotros, creo que otra cuestión es que no ponga tantos impedimentos a los Estados con respecto a proyectos y desarrollos en general. Yo ahí creo que no van a actuar. Ha habido un caso este año muy sonado con un bosque en Polonia, pero era un caso particular. No creo. Y algunas veces la Comisión actúa por, no voy a decir por ojerizas, ¿no?, pero por ejemplo con los irlandeses. Pero con Irlanda la han tomado últimamente, pero bueno, yo creo que está bien, ¿no? Ahora, creo que hay otros muchos supuestos en los cuales sí que debería intervenir. Tú has comentado antes el tema de los tribunales. Lo que pasa es que nos llevaría a otro debate, ¿no? También es verdad que yo sí que percibo en algunos ámbitos, al menos en el Tribunal Supremo, un criterio más estricto. Yo estoy menos de acuerdo con el Tribunal Constitucional, con el famoso debate del fracking. Yo suelo poner como ejemplo que en el Reino Unido dos regiones, Escocia y Gales, han puesto moratoria al fracking y allí no ha pasado nada. Aquí, sin embargo, el criterio ha sido que como la política energética, lo cual me lleva a otra reflexión, y es cómo hacemos los balances entre políticas, ¿no? La política energética frente a la biodiversidad. Yo me he encontrado esto, por ejemplo, con proyectos de parques eólicos y afección a zonas de la red Natura 2000. Claro, si a eso metemos en la coctelera el desarrollo sostenible, que es el comodín que vale para todo, pues al final el balance de intereses es muy desequilibrado, ¿no? Ahora, volviendo al principio, yo creo que las normas no van a cambiar, es decir, no van a tocarse con lo que tienen. El problema está más en la aplicación y en el control. Yo creo que la verdadera batalla de la biodiversidad igual incluso no está tanto en proyectos concretos, sino en otras cosas que la afectan, y que por mucho que designemos zonas, no las vamos a aislar. Antes no sé quién comentaba lo de espacios en una urna, ¿no? No hay espacios en una urna porque les está afectando de manera brutal cuestiones como el cambio climático. Y eso lo estamos viendo ya de manera muy, muy clara, ¿no? ¿Habría que reforzarlas? Pues no, en algunos ámbitos quizás sí, pero nos topamos también con lo que los Estados no quieren. Es decir, no se puede criticar a Bruselas cuando la responsabilidad muchas veces está en los Estados. Y no se han refinado más los elementos, pero yo sí que creo que algunos aspectos sí, e incluso en la normativa general ambiental. Hay una directiva, me estoy enrollando, perdón, hay una directiva ahora que es la directiva del año 14 de evaluación de impacto ambiental, que aprieta mucho más las tuercas a las administraciones. No se va a transponer si el Parlamento se disuelve, eso es verdad, pero va a obligar, por ejemplo, a las administraciones públicas a decir con qué conocimiento científico han contado, y sobre todo una cosa muy importante, si lo han subcontratado. Que no està mal, per cert. Moltes gràcies. Jo crec que, bueno, si no hi ha cap altra pregunta, són les 7. Agafant simplement ara les últimes reflexions i alguns aspectes que han sortit, no sé si cal una nova normativa de biodiversitat i espais naturals, tot és millorable, però una mica agafant aquestes últimes reflexions, potser no hauria de ser potser el prioritari, sinó que potser el prioritari hauria de ser garantir que s'apliqui la normativa existent, no? I aquí realment hi podria ser un altre seminari, no? I molt interessant, però sí, aquí posar de manifest la visió aquesta a vegades molt, molt formal que tenim, no? Que protegir un espai és declarar-lo simplement, això és un tros de paper, no serveix per res, no? O un tros de rètol a l'entrada del parc, però no serveix per gran cosa, per més que per visualitzar que ja hi ha un espai natural protegit, i per tant la importància de realment mesures d'aplicació, no? De garantir l'aplicació, i en aquest cas doncs, bueno, s'ha comentat abans el tema d'accés a la justícia, no? El paper de la ciutadania, de les ONGs especialment, per protegir, no? Com el que seria doncs, els espais naturals, la biodiversitat, la sentència del Tribunal de Justícia sobre el cas de l'os eslovac, no? O sigui, que se'ls va negar legitimació a una associació per impugnar una autorització als caçadors per caçar un os en un espai natural, i l'autoritat estatal li va negar doncs, l'accés a la justícia per manca de legitimació, no? O sigui, va ser el Tribunal de Justícia que li va dir no, aquesta associació, a l'empara del conveni d'Aarhus especialment, ha d'estar legitimada activament per poder impugnar aquesta autorització, no? Llavors és lamentable que per temes d'aquests, no, doncs, hagi de ser Europa que ens hagi de recordar
i potser aquí seria una reflexió de dir potser menys lleis o mantenir les que hi ha, però buscar mecanismes per realment aplicar-los, no? Bé, passem ja contínuament a fer la presentació del llibre.